yo voy aquí arriba. ¿Cómo haces? Sí, está Tony. Ferran Puchol y el gordillo, no sé cómo. Tony, ¿no? Sí, ¿sí? ¿Ja? Benvinguts a la jornada número 9 de la Supercopa, que enfronta avui el Cerdanyola al dia i el Círcul. Estem fent les proves de so, tot correcte, els nostres companys tècnics Quim Fortesa i Pau Navarro comprovant que tot funcioni com ha de funcionar. I si ens donen el vistiplau, començarem amb la retransmissió. Una retransmissió que avui és una jornada importantíssima per tots dos equips. Un equip a Cerdanyola amb molts badalonins molt coneguts, en parlarem més endavant, i un equip al Círcul també molt necessitat, perquè Oriol Mañé, bona tarda, classificació calenta, calenta entre aquests dos equips. Sí, sí, la classificació ara mateix que està molt calenta, aquest partit serà decisiu pel desenllaç, i abans de res, dir-te que és un plaer tornar-te a tenir per aquí, Toni, perquè t'hem trobat molt a faltar jo i en Gerard. Hem trobat a faltar una baixa sensible, Toni, aquestes setmanes. Fallat, perdó. El Círcul ara mateix que es troba en la 11a posició, empatat a victòries amb el Cerdanyola, que és el rival d'avui. El Círcul que està amb 4 derrotes consecutives i avui és un partit importantíssim. Vinga, anem si voleu, companys, bona tarda, a repassar les plantilles. Bueno, la repassarem a l'esprint perquè està a punt de començar. El Círcul jugarà amb el número 2, Max Planas, 4, Álvaro Puertas, 5, Ramon Gutzens i Capità. 8, Eloi Calopa, 11, Aritz Tomàs, 12, Jordi Bravo, 13, Omar Batja, agafo aire, 22, Ethan Fernández, 34, Ramon Nogales, 41, Roger Almuni, que no el veiem al parquet, 77, Roger Rubio i 15, Marc Jerez, entrenats per Ancoro. I el Cerdanyola, de la mà del badaloní Xavi Riera i ajudant, torna a casa, back to town, Juli Jiménez, que jugarà amb el 4, Bernat Mesa, 5, Daniel Ubero, 6, Gerard Gómez, 8, David Manzanares, 9, Ivan Aranda, 10, Mateo Suárez, 11, Eloi Blanco, 12, Víctor Medina, 13, Genís Tena, 14, Xavier Pagès, 15, torna a casa també Alejandro Rodríguez i 25, Javier Antón. Ens hem deixat, perdoneu aquí que no em sortia a la llista, Pere Ruiz, que també torna a casa. 30 segons de plantilles. Vinga, rècord assolit. I sortiran a l'inici per part del Círcul Sur Ramon Gutzens, Marc Jerez, surt Max Plana, surt Álvaro Puertas i el Ramon Nogales per part del Cerdanyola. Començaran a pista, com dèiem, el combo, Alejandro Rodríguez, conegut a la casa, sortirà també Bernat Mesa per dirigir el joc dels visitants, amb Gerard Gómez, i per dintre estaran tant l'Ivan Aranda com el Xavier Pagès, els dos àrbitres vells coneguts de la Copa Catalunya. Un plaer de sentir-los i de veure'ls aquí a la plana una vegada més per xiular a la banqueta, com dèiem, Pere Ruiz con la vida, que no ha escalfat, però que va amb pantalons curts. Xavier Riera, pilota a l'aire i comença el partit. Primera pilota pel Círcul, Marc Jerez. Mireu si fa temps que no venia, que Marc Jerez no l'havia vist jugar jo encara. Álvaro Puertas penetra cap a dins, la dona per Nogales, que l'acaba perdent, l'ha salvat perquè com ho havia tocat ja s'ha perdut la pilota per la línia de fons. Coro, que demana calma ja des d'un bon inici. Sí, primera novetat avui que tenim a Max Planas d'un, ni Eloi Calopa ni Roger Rubio. I primer tir de Marc Jerez, que anota 2 punts per Marc Jerez, a davant de la defensa d'Ivan Aranda, i 2 punts per Jerez, els primers punts del partit. Combo amb la pilota, la dona per Bernat Mesa, que bota, que la dona per Aranda, davant de Jerez, a veure si pot, Jerez que l'aguanta, el col·legia Aranda i s'emporta el tap de Max Planas, i la falta personal, no, la lluita, ha xiulat la lluita, en lloc de la falta semblava clara de Cerdanyola, que ha impedit la sortida en contraatac de Max Planas, però traurà de fons Bernat Mesa amb la pilota, la dona per Ivan Aranda, jugada de pillos, segur que és marca de Xavi Riera, el més pillo del barri, i 2 punts per Cerdanyola, que recupera la pilota Mesa cap a dins, contraatac rapidíssim, ha badat i molt Álvaro Puertas en la defensa, i 2 punts per Gerard Gómez. Ramon Nogales amb la pilota, Nogales que bota, rep el bloc de Marc Jerez, Nogales cap a dins, dona la mitja volta, xut, tira, falla, el rebot per Jerez, que l'obre per fora, Álvaro Puertas, molt bona defensa de Cerdanyola, bon moviment del Círcul,
Ramon Gutsens, i triple de Ramon Gutsens, 5-4, guanya el Círcul, minut 1.5 de 3, el Cerdanyola intenta empatar, la dona i no, la rebot per Ramon Gutsens. Max Planas amb la pilota de porta, primer unes bases diferents i després un canvi de look important de Max Planas. Álvaro Puertas amb la pilota, Ramon Nogales intercanvia, canvi, Márquez de 3, sí home, i li salta la finta que no coneixen. Márquez l'acaba perdent Márquez per fons, però pilota de Ramon Nogales. Pilota fons, Max Planas per Nogales, que gira, tira, no, Max Planas, rebot, no. Si dispara combo, és qui porta la pilota i qui travessa combo, un tirador excepcional. Ara mateix a les files del Cerdanyola, de 3, tira Daniel Ubero, perquè teníem el 4 al principi d'immesa, però ara veiem a les samarretes que és Daniel Ubero. Veiem que aquesta falta de 3 tirs d'en Ramon Nogales, que no la donen de tir perquè ja havia caigut, és una falta, ara en Xavi Riera i en Juli reclamen 3 tirs, però és una falta que ja havia posat els peus a terra, per tant no són 3 tirs, però en Coro li reclamava que cada dia fa la mateixa, perquè no és el primer cop que la veiem, aquesta falta en Ramon Nogales. Anda, de per sota, de 2, 5 a 6... Intentarem anar corregint els temes de sol, els nostres companys ens uniran dient. Max Planas amb la pilota, que bota, intercanvia amb Álvaro Puertas, Nogales, tot per fora, com sempre el Círcul, movent la pilota ràpidament, bloc de Márquez, que continua cap a dins, no, Álvaro Puertas, i primera falta personal d'Ivan Aranda, que de moment és, porta 2 punts, Ivan Aranda, i traurà de fons el Círcul. Ramon Nogales de 3, s'ho mira, no, la dona per Álvaro Puertas, intercanvia la pilota, Ramon Nogales, bota de banda, combo, Nogales cap a dins, la dona per Márquez, fabulós Márquez, 7-6 amb la pilota, i Ubero, la dona per Gerard Gómez. El combo, Gómez, la busca dintre una altra vegada per Ivan Aranda, que fa passos davant la defensa. Està buscant cada vegada la Ivan Aranda postejar amb Márquez, que clar, se'l veu primer, poca cosa sembla que sigui fàcil de postejar, i no, amic, no. I en zona, en dos cops que s'ha acabat el Círcul ofensiu de fons, han provat una zona, no hi ha hagut bàsquet i ara ja es posen en zona directament al Cerdanyola. Nogales, l'obra per Max Planas, la torna per Nogales, bloc de Márquez, Nogales a dins, la doble, fantàstic, es desespera Xavi Riera, perquè en dos passades ha tirat Álvaro Puertas sol des de sota. Quin gran inici de Ramon Nogales. Molt present en tots els atacs, senyor Ubero, amb la pilota, defensat per Nogales. Ah, combo, ha estat a punt de robar-la Ramon Gutsens, combo de 5 metres, s'ha aixecat i ha fallat. I Max Planas és l'encarregat de baixar la pilota, sense Eloi Calopa, recordem, ni Roger Rubió a l'1, sinó Max Planas, que l'hem vist jugar de tot aquesta temporada. Ramon Gutsens amb la pilota, la dona una altra vegada, opa, l'ha donat per Márquez, però el Cerdanyola li ha caçat, Ubero al contraatac, la dona, i nope. Sí que és Bernat Mesa, que no posa Ubero, posa Ube. D'acord, doncs el nostre company Gerard Castro, que en sap un munt de bàsquet, ens acaba de dir que el 4 sí que és Bernat Mesa, tal com estàvem dient des del principi. Márquez, el contracop, la baixa, coast to coast, la dona per Ramon Nogales, que tira i anota Ramon Nogales. I aquesta contracop comportat per Márquez, minut 5:45 del partit d'avui, combo de 3, falla, sort que no se recorda de la cistella. És un tirador excepcional a l'alè del Cerdanyola. Max Planas amb la pilota per Nogales. Nogales la torna per Jerez, a la línia 3, tot movent-se. Ramon Gutsens, que la busca, 5 metres, s'aixeca. Ramon Gutsens, el capità, que posa el 13-6 al marcador i que força el primer temps mort del partit. I en el primer temps mort aprofitarem per parlar amb
Pau Navarro dels veterans, que la setmana, aquest cap de setmana, victòria. Que important la victòria, Pau. Tant, molt important per seguir a la zona alta. Al final hem de complir els objectius que ens havíem marcat a principi de temporada, no? Que era... Que són? Acabar bé l'any. I molt contents. I de moment contents bastant, perquè guanyar sempre posa content. I els veterans que segueixen a la zona alta de la classificació, els veterans del Círcul. Hi ha 13 a 6 al marcador, 5-25. Oriol, estàs llest? Ja has descansat del teu partit? Bueno, sí, bastant cansat perquè hem anat amb 7, a més a més. Doncs et quedes tu els últims 5 minuts del primer quart, si ja et pots respirar. Vinga, perfecte. No sé, Gerard, com estàs veient tu aquest inici. A mi m'està agradant molt el Círcul, estic veient que ataquen amb paciència i estan sabent treure avantatges, no? Sí, el Círcul, que precisament en els últims partits havia tingut problemes ofensius, doncs avui, bueno, estem amb un encert bastant alt, trobant situacions clares. No sé si ha afectat aquest canvi en la posició de 1 amb el Max Planas, però sí que hem vist un back to basics, per exemple, on la parella interior Márquez Álvaro Puertas, que veiem que era la rotació en el 4, no sé si per la baixa el Roger el Muni, però bueno, tenen l'Omar Batge i l'Ethan, que són els dos grans, però bueno, Coro ha buscat el back to basics i de moment sortint a la perfecció. El Círcul, que surt amb una 3-2 de moment, a més surt Aritz Tomàs, i ataca el Cerdanyola, s'aixeca més a 9, finta, salta Ramon Gutzens, Gómez de 2, davant de l'Álvaro Puertas, dos punts molt fàcils del Cerdanyola, 13-8 al marcador, ataca Max Planas i puja la pilota. Veiem també una altra zona per, com a resposta per part del Cerdanyola, Max Planas que vota, la dona Aritz, a la cantonada per Ramon Gutzens, troba Álvaro Puertas, s'aixeca Planas, 75, perdona, i no, rebot per Xavier Pagès i ataca el Cerdanyola, ataca Bernat Mesa. Amb Gerard Gómez, canvia el Círcul la defensa, home. Un cop d'Aran de Jerez, es queixa a la banqueta del Círcul, però no pita res cap àrbitre. Gómez, que juga per la línia de fons, defensa per l'Aris Tomàs, troba Xavier Pagès, dos punts molt ben jugats, que la meitat del mèrit és de Gerard Gómez. Quan canvia la zona, el Cerdanyola, de 2-3, que deien 2, ara diuen 3 i es posen en 3-2. El Círcul, que li està costant atacar aquesta zona, la pilota pel capità, la pilota per Ramon Gutzens, defensat per Àlex Rodríguez, vota Jerez, troba Max Planas, la dona Álvaro Puertas, 2 segons de possessió, un vot, s'aixeca i neta, dos puntets d'Álvaro Puertas. Molt encert del Círcul en el llançament exterior, tant de 3 com de 4-5 metres. Vota Bernat Mesa, es prepara per entrar Roger Rubió i roba la pilota al Círcul. I Ramon Domenc donant-li les últimes indicacions abans d'entrar al base del Círcul. La pilota a la cantonada per Ramon Gutzens. Ramon Gutzens amb Max Planas. Max Planas demana el bloc dins de la zona molts cops entre Aranda i Jerez. Jerez que es pot aixecar, mira l'aro, s'aixeca de 2. No va, és rebot per Àlex Rodríguez. Corre el Cerdanyola. Ataca Àlex Rodríguez al bot. Intenta trobar Bernat Mesa, però roba la pilota Max Planas. Vol atacar un Max, un 2, Eurostep, no, treu la pilota per Aritz Tomàs, 6-75, s'aixeca l'Àlvaro i rebot per Bernat Mesa. Ataca el Cerdanyola. I Genís Tomàs i Mateu Suárez preparats al senyal del Cerdanyola per sortir. Ja porten quasi un minut demanant el canvi, però no para. Es prepara també Zan Fernández, roba la pilota al Círcul. I ara sí, ara entren els canvis, entra també Ethan Fernández i marxa a la banqueta Max Planas, Márquez, Gerard Gómez i Bernat Mesa. Sí, el Mateo Suárez, que és un jugador de l'any 2002, si no em falla la memòria, exjugador de la penya en categories de formació, després també va passar pel Granollers, l'any passat al sènior de l'UPSA i aquest any que ha recalat aquí al Cerdanyola. Per cert, Gerard, que si parlem del Cerdanyola, parlem de Jordi Cornellà, que no està aquí des d'aquest any, però quin mite del bàsquet. I mite del Cerdanyola, no està aquí, però l'hem vist a bastants partits del Círcul a casa, a veure si més tard apareix. Si arriba, parlarem amb ell. La pilota per Roger Rubió, molt bona triangulació entre Álvaro Puertas i Ethan Fernández. Dos punts, molt ben jugats del Círcul i 17-10 al marcador a falta de 2 minuts i mig. Puja la pilota... Genís Tena, que no troba cap passe.
intenta trobar Xavier Pagès, vol jugar l'1 contra 1, la dona per Aranda, Aranda amb Mateo Suárez, defensat per Roger Rubio, vota Mateo Suárez, entra Mateo Suárez, busca la línia de fons, es queixa d'un cop a la cara i para el partit l'àrbitre. I com m'agrada Ethan Fernández, cada vegada que surt, tot i que té pocs minuts en el círcul, aquí només sortia i ha trencat la zona, que li estava costant molt al círcul el moviment, mobilitzar la pilota, i Ethan Fernández només de rebre, punt mort, punt sec de la zona, ha sabut rebre la pilota i sobretot ha sabut acabar com és degut. Combo ara que se'n va cap a la banqueta, i haurà, traurà de fons el círcul, no, traurà de fons el Cerdanyola, crida els dos entrenadors perquè com que l'àrbitre ha parat el partit, crida per explicar què faran. Sí, bueno, ha parat perquè Roger Rubio, amb, demostrant els valors de la casa i de l'entitat, ha demanat de parar, ara decidiran la possessió. Quan ha entrat David Manzanares, un altre fill d'un il·lustre badaloní que tenim just aquí sota la transmissió, en els pares, el pare i la mare d'en David. 4 segons, 4 segons. Queden 4 dècimes pel Cerdanyola. Intenten buscar un àrbitre, l'àrbitre de baix ha pitat falta, el de dalt ha pitat que s'ha acabat i ni ho parlen ni res. Sí, aquí jo crec que això és un error arbitral perquè amb 4 dècimes no dona temps de poder rebre, fintar, forçar la falta i després tirar. Haurien de donar acció finalitzada, que és el que havia assenyalat l'àrbitre secundari, en Gordillo, però en Ferran Puigol ha decidit que no, que era... que era falta, bastant rigorosa, la veritat. Mentrestant, a tot això, en Coro queixant-se, no pot entendre la falta. I el primer tir lliure que surt, escoltem, a la grada del círcul, està contenta per al tir lliure, demanant justícia, no, Gerard? I el segon també que surt. La justícia que hi ha hagut. El segon també que surt i el rebot per Álvaro Puertas, ataca el círcul. Torna la pilota per Álvaro Puertas, entre Ramon Gutzens, intenta fer la porta enrere, però no. I ara és Roger Rubio, defensat per Janís Tena. Se li escapa la pilota a Roger Rubio, però no piten res als àrbits. Ara Itz Tomàs, que no s'aixeca, a contrapeu Álvaro Puertas. I un gorro de Javier Antón, quan semblava que l'Álvaro ja la tenia. Gorro de Javier Antón. En Coro, que demana que el temps no està bé, que quedaven 2-4, quan hi ha 1,9, i l'àrbitre diu que està bé el temps. Sí, si la taula al final no corregeix res, el temps és el que és. 1,9 perquè acabi, pilota per Ramon Gutzens, que la roba Mateo Suárez, corre Mateo Suárez, que falla l'entrada, i és rebot per David Manzanares. Juga David Manzanares, que demana unes banyes entre Javier Antón i Víctor Medina, pilota per Víctor Medina, la dona per Janís Tena, que finta no, la dona Javier Antón, defensa per Álvaro Puertas, s'aixeca, rebot dominant d'Álvaro Puertas. Powerful. I ataca el círcul. 1-17 perquè acabi el primer quart, 17-10 en el marcador. El círcul que pot marxar per dalt el primer quart. Pilota per Aritz Tomàs, el bloc directe a Ethan Fernández, el repic. Volen buscar el mismatch, falta el Cerdanyola. Bona falta el Cerdanyola davant del mismatch i es prepara per entrar Omar Baja per Álvaro Puertas. Sí, i us anava a comentar que el Cerdanyola ara té en pista els seus dos màxims anotadors, el Janís Tena i el Mateo Suárez, que no havien sortit d'inici. El Janís Tena, que és un clàssic de l'equip verd, l'ànima d'aquest equip, durant moltes temporades, i que aquest any ho està tornant a ser. Pilota per Omar Baja, el poste baix contra Víctor Medina, la pot jugar però no la juga. Queden 8 segons de possessió en el rellotge. Ataca Aritz Tomàs, agafa el bloc directe, no, entra cap a dins, troba la cantonada a Omar, que no s'aixeca, s'aixeca a la mitja distància. Quan tenia el tir molt fàcil, de 3, no s'ha aixecat i al final ha tret petroli. Omar Baja, un jugador molt tendre que ara ha demostrat la seva qualitat de pista. Ha sigut ara falta d'Aritz Tomàs, ell mateix li deia a l'àrbitre el seu número. I serà pilota pel Cerdanyola de fondo. Queden 15 segons. Sí, veurem el círcul. Segueix en defensa individual, que estan també plantejant alternatives. Zonals individuals. Ara en Coro marcava 1. Pilota per David Manzanares, que s'aixeca i rebot per Ethan Fernández. Vol córrer el círcul? No. Sí, Aritz Tomàs vol córrer. La dona per Roger Rubio. Queden 27 en el marcador i 17 al rellotge de possessió. La demana Omar Baix en el mismatch amb David Manzanares. Molt ben trobat per Ethan Fernández.
Dos punts molt ben cuinats per part del Círcul. Sí, i més que el Cerdanyola només té dos faltes d'equip, podrien haver gastat una falta aquí, però no ho han fet, cosa de la que es queixava el Xavi Riera. Mateo Suárez, que troba el mismatge amb Ethan Fernández, i és ja Roger Rubio, que es queda baix, els dos aixequen la mà, i aquí li pitarà l'àrbitre a Ramon Gutzens. Un Ramon Gutzens que ha jugat el quart sencer, si no m'equivoco. Correcte. I repeteixo, com ens agrada Ethan Fernández quan surt de pista, com mou la pilota, com ha trobat ara mateix l'avantatge d'Omar Baja, quan Roger Rubio no l'ha pogut posar dintre, com s'ha atrevit a posar-la, la confiança d'Ethan Fernández en el joc, tot i la seva joventut, és excepcional. El primer que ha anat fora de Javier Antón, aixeca el segon amb l'esquerra i dins, que en 3 segons de possessió la demana el capitano, la dona per Aritz Tomàs, com li agraden aquestes a l'Aritz, s'aixeca! Triple, triple, triple sobre la botzina d'Aritz Tomàs! Com li agraden aquestes al veterà del Círcul! Queden aquestes, a l'Aritz Tomàs li hem vist moltes. Li hem vist moltes i bueno, el Círcul fent un primer quart com els que no recordem, bueno, com els que no hem vist en tot l'any. 24 punts al primer quart, segur que és el rècord d'aquesta temporada, eh? Correcte. Com ho veus, si Toni? Si poses a sumar, és quasi anar a 100, eh? Anar a 100 punts, eh? El Círcul del Coro 100 punts, important, eh? Seria estrany. Com li agraden aquestes, a l'Àritz? Les dels últims segons, aquestes les ha practicat molt. Això, com deia, recordo una vegada que quan el Coro encara jugava amb un grup de veterans, amb Xavi Ventura, etc., una vegada en un final de partit tirant des del mig del camp, va notar Coro i es va girar, perquè jo estava en l'equip contrari, es va girar i em va dir: Toni, això s'entrena. Aquest tir d'Àritz Tomàs s'entrena, no és sort. I si no, que li preguntin a Gerard Castro. Oriol, no sé si l'has vist mai tirar els últims tirs a una cama d'esquena de 8 metres. No és casualitat que entrem, no és casualitat. I us diré que no ho he entrenat, per al·lusions responc, no ho he entrenat, però recordo un buzzer beater a una cama aquí als veïns de la Gramenet fa 2 temporades, Triple l'últim segon, perdó. S'entrena, sempre es pot entrenar. Us diré, companys, que comença a tenir moltes visualitzacions ja a la pàgina i estem superant la trentena de viewers, però en Jofre Mauri no ha comentat, i és que està d'excursió amb una altra secció de l'entitat del Círcul, està fent d'intendent amb l'esplai. Llavors, pot ser que no hi hagi cobertura, perquè ahir va ser baixa els veterans, avui no és a la plana, però confirmem que els llençols no és que se li hagin enganxat. Tot i que la setmana passada va tenir, obro cometes, febre, tanco cometes, pel partit. Sí. Però bé, pilota pel Cerdanyola, ha començat el segon quart, 24-11, segon quart en joc, llança triple de David Manzanares del Círcul, el seu pare que ha aplaudit, que l'hem vist que ha aplaudit, tot i ser el Círcul de tota la vida, aplaudit aquest triple de David Manzanares, primers 3 punts. Roger Rubio amb la pilota, penetra cap a dins, la dona per Omar Baja, de 2, anota Omar Baja, el Círcul jugant amb Àritz, Roger i Ramon, Omar Baja i Ethan Fernández per dins, Ramon Gutzens, que encara no ha descansat, 26-14 en el partit d'avui. Genís amb la pilota davant de Ramon Gutzens, no el podrà superar, no el pot superar. Sí que el pot superar, no el pot superar. He acabat llançant, falta de Roger Rubio, el número 77, Toni Gordillo, que l'assenyala, primera falta del bas a Badaloní, i Ramon Nogales, que es prepara per sortir. I mentre et diria, Toni, que el senyor Cornellà ja el veig allà, no? O m'estic... És o no és? Parlant amb Miqui Segura? Sí, no? És ell? És que el veig de lluny, no afino, però... Podria ser. La posició és la d'entrenador. És aquesta posició, amb les mans a la butxaca, l'esquena corbada endarrere, mirant el partit i justificant tot el que està passant al costat d'en Miqui Segura, que avui no s'asseu al costat del seu amic Igualamany. L'ha deixat sol a la graderia. Falla el segon tir lliure al Cerdanyola i pilota per Cerdanyola. Pilota pels visitants. A veure si Jordi Cornellà ens escoltés, el aniríem a buscar per preguntar-li pel Cerdanyola, entrenat, com dèiem, per Xavi Riera i JJ a la banqueta. Cerdanyola amb la pilota, l'obra, busca el llançament de 3, falla, el rebot brutal de David Manzanares, ha agafat el rebot aixecant-se 10 metres a terra per acabar-la agafant. Bota, la dona per Mateo, de 3, i ara no falla Mateo davant de Nogales per posar 26-18
aquest inici del segon quart. Xavi Riera, que no s'ha assegut, gran entrenador, gran amic dels que retransmetem aquest partit, nerviós com sempre, amunt i avall, falta personal del Cerdanyola, traurà de fons el círcul, ho farà Roger Rubio amb la pilota, la demana Iris Tomàs, no, la demana Omar Baja, sí, i treu la falta personal. Jo crec que s'han dut tres faltes personals en un moment, i Omar Baja que buscarà ara Aritz Tomàs, que li diu ara a Omar Baja, vale, està molt bé el que has fet, però no és la jugada que havíem preparat. I Omar Baja, que és molt bona persona i molt amic dels seus amics, ha dit que sí amb el cap a l'Aritz Tomàs i es prepara per llançar els tirs lliures. Primer tir lliure, Omar Baja, silenci a la plana, cap dins. I us anava a comentar la rotació del círcul avui, no sé si és que a l'Eloi Calopa li passa alguna cosa perquè estan jugant en Max i en Roger Rubio, no ha entrat encara a pista, i en els exteriors en Jordi Bravo, el nostre amic el porró d'Horta, que tampoc està entrant a pista, estan rotant entre tres jugadors perquè ara ha entrat en Ramon Nogales per en Ramon Gutsens. Ha notat el segon tir 28 a 18, minut 8 del... falten minut 2 del segon quart. Paneta de Sardanova, se la bota al peu, la surt cap a fora, Manzanares cap a dins, que tira, falta 3 segons al final de possessió. Déu-n'hi-do, Manzanares, el paperàs que està fent aquí a la plana. Segur que el seu pare li ha dit, escolta, juguem contra el círcul, llueix-te. Nogales amb la pilota, bota, bota i rebota. La busca Pareza amb Fernández. La obra per Roger Rubio, que penetra cap a dins, ben parat, parat amb falta per Genís Tena. Serà la segona de Genís Tena, el capità del Cerdanyola, un mite de l'equip del Vallès. Sí, i us diria que no tardaria molt a tornar el Gerard Gómez, que és un jugador important que ha sumat jugant a la posició de 3 i podria trobar situacions properes a l'aro, però clar, entre el Genís Tena i el Mateo Suárez, que són dels màxims anotadors, i els minuts de qualitat de David Manzanares, doncs estan jugant bé el Cerdanyola ara. I l'Omar Baja, que el rebot ofensiu l'ha agafat a tir fallat de Nogales, ha agafat i ha anotat 2 punts per posar el 30-20 al marcador. 7-3 minuts portem del segon quart. David Manzanares de nou. I ara el llançament més fàcil possiblement de Manzanares ha acabat fallant des de la línia de sobre personal. La baixa Roger Rubio i Omar Baja, que li diu a Ethan Fernández, canvia de lloc. Alguna cosa es tenen entre mans. Nogales amb la pilota, la dona per Aritz Tomàs, defensat per David Manzanares. Aritz Tomàs que vota Ethan Fernández, sol de 3 i falla. I Roger Rubio, el pillo, estava atent per si baixava la pilota i poder-la robar, però ha acabat amb la pilota Genís Tena davant de Roger Rubio. Genís Tena de nou, un teva meva amb Medina, la dona ara molt fàcil. Que bé que ha guanyat la posició Javier Anton, que important, tot i que fa allà molts tirs lliures de moment, que important en el joc del Cerdanyola, sobretot ofensivament, com ha guanyat l'avantatge ara mateix davant d'Omar Baja i ha anotat aquests 2 punts fàcils. Aritz Tomàs amb la pilota, la dona per Ethan Fernández, no, la dona per Roger Rubio. Nogales, Ethan Fernández davant d'Anton, l'obra per Nogales, penetra, mou les passes, balla, Omar Baja, sí que balla, sí que fa ballar tothom Omar Baja. I anota 2 punts més, que és el seu 8è punt, 32-22, i es prepara Marc Jerez per sortir. També es prepara Pere Ruiz per sortir a pista. Anota, mentrestant, no es perd el Mateu Suárez, 2 punts més, per posar 32-24, i Pere Ruiz, que porta darrere Con la vida, que és el seu segon cognom, o el primer, com ell vulgui, de fet. Però porta con la vida, Ethan Fernández, la dona per Roger Rubio, de 3, de 3, de 3! Roger Rubio! Del Xirus, del bàsquet, de tot! Roger Rubio, i també anotador, que posa el 35-24 al marcador. Per cert, Gerard, t'hauries d'anar a pensar la pregunta, perquè avui, Déu-n'hi-do quin premi que tenim, ningú se l'espera, hauríem d'anar pensant. O no, ho fem per comentaris, no? Sí, et anava a dir, Toni, es nota que fa setmanes que no vens, perquè mai s'ha fet cap pregunta, tot i que ho podríem fer si la gent ho volgués, però va per comentaris. Doncs comentaris presents, i avui sortejarem ni més ni menys que
una terrina d'allioli. Però no és una terrina qualsevol, demanaríem a en Quim que l'enfoqués, si pot ser. Perquè... Quim, a veure si pots enfocar el premi d'avui. És una terrina d'allioli de l'Escondrijo. De l'Escondrijo, i atenció, perquè diries, no, és que tothom en pot tenir... No, no, però és que aquesta, a més, és usada. O sigui, s'ha obert ja, i això és el més important. És usada, això és el més important. Si fa dues setmanes ja em vaig disculpar amb l'Oriol per haver-me fotut a dos terrines, avui n'ha caigut una i una miqueta, i aquesta miqueta és la que portem aquí per poder-la sortejar entre tots els televiewers. Escolta, absolutament excepcional el que portem avui al sorteig, que en 5 minuts per la mitja part, així que passo al micròfon de la retransmissió al nostre company Oriol Manyel. David Manzanares, que s'aixeca de 3, no? Rebot per Roger Rubio i corre al círcul. Sembla que s'hagi fet mal Ivan Aranda, però baixa el balanç defensiu igualment. La pilota amb Jerez, que busca algun exterior. És Roger Rubio qui la troba. Es pot aixecar Roger Rubio, que ve de ficar un triple. Molt ben trobat Marc Jerez, s'aixeca Marc Jerez. Molt de mèrit en aquests dos punts per Roger Rubio. 37-24 al marcador, i es prepara, no, no es prepara per tornar, va a per la samarreta d'escalfament, és en Fernández. I li ha dit a la taula, no, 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 no vull sortir, només vinc a buscar samarreta. No, que encara em diu de tot. Ataca Pere Ruiz contra Omar Baja, la pot aixecar, fade away, enrere, a taula, i dos puntets. I deixa'm dir-ho a mi, dos punts de Pere Ruiz. Sí, que es coneix els aros, ha jugat uns quants anys aquí. Es prepara ara per entrar Eloi Blanco i també Bernat Més. Eloi Blanco, que si no m'equivoco no ha entrat fins ara. Omar Baja, que està molt finet, s'aixeca de 3 i no toca aro. Airball d'Omar Baja, que com dèiem està molt finet i porta 8 punts. I per cert, per fi entra Eloi Calopa, que no havia jugat fins ara. Marxa Roger Rubio i Omar Baja, entra Álvaro Puertas també. Sí, aprofitant que ara veiem el bàsquet del Pere Ruiz, us comentaria... Perdona, seguim. Pues seguim, després ens ho explica Gerard. Pere Ruiz amb la pilota, fa un botet, finta, la dona per Bernat Mesa, que troba Ivan Aranda, s'aixeca i dos puntets. El círcul guanya de nou, però el Cerdanyola vol lluitar perquè és un partit molt important. Aquesta jornada 19, els dos equips es juguen la vida. Ataca Ramon Nogales, la dona per Gutsens, el bloc directe amb Jerez, no, el nega. Sembla que hi vulgui anar, però no, troba Álvaro Puertas, va, el mama, es pot aixecar, s'aixeca de molt lluny. I corre el Cerdanyola, corre Mateo Suárez, va ser picat per Bernat Mesa un altre cop. Mateo Suárez i passos de Mateo Suárez. Coro, que havia demanat temps mort, però ràpidament li diu a la taula que no fa falta. I veiem a Xavi Riera, un mite també de Badalona, parlar amb l'àrbitre. Sí, dubtoses les passes, si més no, perquè les ha agafat la pilota a l'aire, ha fet un salt i després les dues passes. Us anava a dir abans, companys, aprofitant el bàsquet d'en Pere Ruiz, que el seu germà, en Jordi, un altre jugador del círcul badaloní, que està aquí a la grada, la setmana passada va completar la seva segona marató, on al quilòmetre 36 va patir una lesió i la va acabar per orgull, eh? Això sí que té mèrit. Ara només falta que en Pere també corri una marató, la propera que vagi amb el seu germà Jordi. Això ja ho veiem més difícil de moment, eh? Però res és impossible. Marxa Mateo Suárez, entra Gerard Gómez i ataca el Cerdanyola un altre cop al poste baix per Pere Ruiz i li treu la segona falta, si no m'equivoco, a l'Álvaro Puertas. No, primera. Escolta'm, i això de Gerard, això del Pere Ruiz postejar tant, jo no ho havia vist, era un jugador, un fino estilista, ballarina, tirador de 3, i aquí ha postejat ja dues vegades i les dues ha tret avantatge. Però ja sabem, Toni, que en aquest, el nostre esport, a mesura que passen els anys, tothom té tendència a postejar. El nostre càmera ens podria fer un clínic, eh? Falta de l'Eloi Calopa a Bernat Mesa, serà pilota pel Cerdanyola, tenen 14 segons en el rellotge de possessió i sacarà Eloi Blanco, que busca un altre cop en el poste baix a Pere Ruiz, defensat per Álvaro Puertas, vol treure la falta, ataca i treu la falta, segona falta d'Álvaro Puertas i torna a pista, acaba de sortir i torna a pista Omar Baja.
i no sé si ho heu vist, però excepcional Pere Ruiz, com amb una mà botava i amb l'altra mà enganxat la mà d'Álvaro Puertas, quina veterania, i després s'ha aixecat amb la mà botant, però clar, tenia la mà d'Álvaro Puertas i Pere Ruiz. Aquests detalls també ens agraden, de saber trobar aquests detalls del bàsquet. I us diria, companys, que tinc aquí, segueixo a l'Instagram del Xiros Play, a veure si posen l'hora d'arribar de l'excursió, perquè em fa patir que quan arribi l'expedició de l'excursió no sé si cabrem a la plana, perquè és que hi ha moltíssima gent, eh? En Quim tindrà feina avui per comptar. I ara que ho dius, veiem arribar per la porta Jofre Mauri! Sí que han arribat! Tenim a Jofre! Tenim a Jofre a la plana! Bueno, pareu les rotatives! Demana temps mort, ara sí, en coro. Per què arriba tan Jofre? Per què arriba tan Jofre? I pilota pel Cerdanyola, ataca Pere Ruiz, que bota cap a dins, la dona Gerard Gómez, s'aixeca amb l'esquerra, rebot per Eloi Calopa. Vol córrer Ramon Nogales, vol córrer al círcul, molt ben trobat Jerez, s'aixeca i amb molts contactes, però acaba sent pilota pel Cerdanyola, finta el passe Gerard Gómez. I ataca un altre cop el Cerdanyola, la pilota per Bernat Mesa. 2 minuts perquè acabi la primera part del partit. Ataca Bernat Mesa, 7 segons de possessió, molt ben picada la pilota, Marc Jerez, corre Ramon Nogales, un passe d'esquenes i pararà el círcul Eloi Calopa, que es pot aixecar, no, és falta de Gerard Gómez. La banqueta del círcul, que es queixa de possible antiesportiva. 2 més 1. Es queixa tot el Cerdanyola, el círcul que s'aixecava demanant una antiesportiva, han donat el 2 més 1 i doncs en coro ràpidament li ha dit a l'Àlvaro: seu, que això ens fa bé a nosaltres. Bueno, fa una decisió molt rigorosa. Jo crec que l'àrbitre ha dubtat un moment en senyalar l'antiesportiva, al no senyalar-la ha vist el seu primer error i ha volgut compensar, i això ens fa l'efecte que ha comportat aquest segon error. Aixeca el tir lliure Eloi Calopa, se surt, però agafa el rebot Omar Baja. Quin partit està fent Omar Baja, mare meva. Troba Eloi Calopa, el seu excompany al badalonès, vota Marc Jerez, la juga contra Pere Ruiz i són passes de Marc Jerez, el xèrif. Sí, comencem a veure jugadors de la casa també, perquè després tindrem el derbi entre el sènior B de Primera Catalana i el sènior A del Dimonis Balonès, que ja tenen doncs el Dani Muñoz i l'Oriol Moreno, exjugadors del círcul allà a la grada esperant. No sé si m'equivoco, però crec que en Dani avui no juga, perquè està lesionat. Vestit i amb la motxilla hi és, però bueno. Sí, sí, això sí. Corre al círcul, corre Eloi Calopa, entra cap a dins Eloi Calopa, troba Marc Jerez, Omar Baja que la demana, poden ser 3 segons. Un passe molt raro pel círcul, acaba sent cama enrere i pilota pel Cerdanyola. Potser no juga Daniel Muñoz perquè està molt pendent de que està arribant l'última jornada de la Fantasy. Avui és l'últim dia i necessita com sigui sumar punts si vol entrar al playoff. Potser per això no juga. Ataca el Cerdanyola, ataca Bernat Mesa. Demana en el poste baix Gerard Gómez, però acaba sent Eloi Blanco qui rep la pilota. Pilota per Aranda, per Mesa, s'aixeca, cantonada 3. I és falta de Ramon Nogales. Bloquejant el rebot i piten la falta. I són 2 tirs lliures pel bonus. Entra Max Planes, que per cert ha sortit de titular i no havia tornat sí, a jugar fins ara. I ara passarà el 2 perquè canvia per Ramon Nogales amb 2 personals. Toni, una pregunta. Ara que em deies lo de la Fantasy, com tenim l'Intrepid Saitons? L'Intrepid Saitons no, tampoc jugaria avui. Tampoc jugaria avui, però no perquè es vol classificar al playoff, sinó perquè l'orgull l'impediria tornar a una pista de bàsquet, perquè està l'Intrepid Saitons molt malament aquest any, molt malament. Per sort el Malandrau Calamars, un servidor, està molt bé, molt ben posicionat i per afrontar aquest playoff de la Fantasy grupal. Ataca el círcul, ataca Omar Baja, que la dona pel capità, juguen al bloc directe, defensat per Mesa. Ara és Eloi Calopa qui rep, falta d'Eloi Blanco, que aixeca el braç, però alhora es queixa. Em sembla una falta molt clara, Gerard, però no està d'acord, Eloi Blanco. No, bastant clara la falta, ha intentat passar però no hi havia espai, a més posant primer el braç que no pas el cos, llavors l'àrbitre, que estava
a escassament mig metre, doncs l'ha hagut d'assenyalar perquè era claríssima. Aixecant la mà però dient que no, amb gestos i parlant. Sí, bueno, muntant-li la guerra psicològica, a l'àrbitre. Segon tir lliure fallat de l'Eloi Calopa, el del 2-1 també ha sortit. Aquest també surt, aixeca el segon. I aquest sí que entra, 1 de 3 en tirs lliures per l'Eloi Calopa. Ataca el Cerdanyola, 53 segons perquè acabi la primera part. Ataca Bernat Mesa, busca la pilota Gerard Gómez i és qui rep el bloc directe Maranda, no, bota i treu, 2 punts. Jo me la cuino, jo me la menjo, 2 puntets per Gerard Gómez, 40-32 en el marcador. Max Planes, que la dona cap a Omar, vaja, l'indirecte, torna a rebre Eloi Calopa, un altre bloc directe, ara Marc Jerez entra cap a dins Calopa, la dona a la cantonada per Omar Baja, que entra molt dur, no troba ningú i és pilota pel Cerdanyola, falta de Max Planes. El círcul està en bonus, mala falta de Max Planes. Sí, perquè més l'ha volgut fer, que estava aixecant la mà. No estarà molt content en Coro, perquè acabes d'entrar a la banqueta, saps que estàs en bonus i aquesta falta, bueno, dona molt avantatge al Cerdanyola perquè es pot posar 6, que serà la distància més petita respecte des de que el círcul s'ha anat en el marcador el primer quart. El primer tir lliure de Gerard Gómez que entra, bons minuts els que ha tingut l'exterior del Cerdanyola, amb 7 punts que porta, però ara surt, 17 segons de possessió, el círcul que tindrà l'última, la banqueta del círcul i tota la plana, cridant-li a Max Planes, que és una jugada. 8 segons de possessió, 7, 6, 5, el bloc directe amb Omar Baja, 4, 3, entre 2, Max Planes treu la falta. Són dos tirs lliures per Max Planes i Gerard Gómez, que sembla que se li pot haver anat el tornell. Segona falta de Gerard Gómez, seran dos tirs lliures i sembla que s'ha fet mal. Sí, sembla que... no sé si es toca el turmell o es toca la part de dalt del turmell, és a dir, la part inferior de la tíbia, no sé si hi ha alguna... Toni, tu mateix? No, anava a dir que no sé si es dona la sensació, potser en podem parlar al mitja part, però que el Cerdanyola ha dominat aquest segon quart, per mi, en joc i en oportunitats, i cada vegada miro el marcador pensant, ja està el Cerdanyola per davant o ja s'ha acostat el Cerdanyola, 7 punts, 2 tirs per Max Planes, pot marxar a la mitja part, quasi de 10 punts al círcul, quan m'ha donat la sensació realment que en aquest segon quart el Cerdanyola ha estat com més connectat. Sí, el segon quart del Cerdanyola ha estat bastant millor. El primer... Correcte. Sí, per mi només té un pero, que és que m'està semblant que el Cerdanyola és molt tou defensivament a prop de la cistella. Hem vist molts punts fàcils de sota l'aro. Amb molts passes dins la zona. Sí, molts passes dins la zona, rebots ofensius, llavors sí que la sensació és de que el joc l'està dominant el Cerdanyola, però sota la pintura ofensiva el círcul està millor. I el Gerard Gómez, que ha acabat a la banqueta amb lesió, màxim anotador del Cerdanyola, a veure com ho pot recuperar Xavi Riera. Esperem que es millori, perquè sempre és el millor és veure els millors jugadors a pista, encara que nosaltres serem del círcul, però com més jugadors bons hi hagi a pista, millor, perquè es veu millor bas. Sí, el que deia Gerard, que el círcul l'afavoreix bastant, no? El tema de que hi hagi poca intensitat dins de la zona, perquè el círcul sempre veiem amb Max Planes a dins de la pintura. Rebot per Ivan Aranda, queda... vale, s'acaba la primera part, 41-33, i el que t'estava dient, Gerard, el círcul sempre el que intenta atacar amb Encoro és un bloc directe o algun indirecte, i amb Max Planes acaba rebent, entrant en bot fins a tir lliure amb els dos interiors a dins de la pintura. És a dir, la defensa tova per part del Cerdanyola afavoreix bastant el círcul dins la pintura. Sí, és una de les coses que el círcul és on està trobant facilitats. Bueno, tenim avui un continu d'aparicions aquí a la pista, perquè avui, bueno, tot i que el xèrif Pellejero no deixa que li agafin cap pilota, tothom ja ho sap que n'ha de portar, i avui veiem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... Estem veient fins a 9 partits simultanis a la mitja part avui, que seria pràcticament un rècord d'aquesta temporada. Vinga, doncs ara, perquè Gerard Castro, que és l'encarregat de mirar els comentaris, com que li agrada tant el bàsquet, no se'n recorda que ha de mirar els comentaris del YouTube, i allà ens estem sortejant aquesta fabulosa terrina d'allioli de l'Escondrijo,
que no és nova, sinó que ha començat, perquè en Gerard Castro ja ha sucat una croqueta boníssima, una croqueta de rostit que s'ha menjat avui per dinar. A la mitja part comencen els 76 partits simultanis que tenim a pista, i a banda i banda, que els estem seguint, els podeu veure en tots cantons. Tant per una banda, hi ha molts o contra uns en aquesta banda que està enfocant el nostre tècnic Quim Fortesa, com en l'altra, en aquesta pista que ara esteu veient, sí que hi ha més conjunts. Hi ha un 2x2, veiem, un 1x1, hi ha més coses. Per cert, que el nostre company Oriol Mañé ha anat a buscar... No l'ha trobat. No, ha marxat. Ha anat a buscar en Jordi Cornellà i ha marxat. Ha marxat. Però ell se'n va buscar menjar. Fixa't, que Liu Alemany, avui, com que en Miqui Segura s'ha quedat parlant amb en Jordi Cornellà, Liu Alemany avui està sol. No està rient, tant com altres vegades. No està rient, però... Suposem que té els fills aquí, perquè si els té a casa seria de bandar, eh? Bueno, hi han comentaris al chat, evidentment Jofre Mauri ja ha dit la seva i està aquí. El veiem amb el mòbil posat a l'orella, però és que també des de... Bueno, comentaris des de diferents llocs... Com està la febre? Potser li podríem preguntar, sí. Com està la febre? Sí, podríem veure com està la febre, que el partit que es va perdre diumenge passat a 8:45 del vespre a Esplugues encara passa factura. Però bueno, veiem comentaris d'en Pol Bernat, que ha deixat bastants comentaris. Sí? Vol tenir opcions a guanyar aquest allioli que ell també ha tastat avui, perquè el tenia a casa dinant. Però és que també està escrivint la Sara Parés, que també estava a casa dinant amb nosaltres. Bueno, és on viu, de fet, però déu-n'hi-do, aquest allioli qualla. I aquest allioli tothom té ganes. Seguim lluitant per intentar tenir l'entrevista amb Jordi Cornellà. A veure si cola, si funcionarà, perquè ja ens ha fet que sí amb el pulgar. Doncs dèiem això, Toni, que hi ha bastants comentaris de... És que aquest allioli no deixa indiferent a ningú, eh? Que li diguin a l'Oriol Mañé que el tenim aquí rodejat, eh? Tenim, en Toni i jo estem assegut una a cada costat d'ells. I aquest allioli que ens hem ventilat per dinar, uf, aquesta nit passarà, eh? Entre tu i jo, ara que estem cara a cara parlant així en la intimitat, jo l'estic mastegant una miqueta, eh? Tant el teu, i suposo que tu estàs mastegant el meu allioli. Sí, bueno, és que se m'ha quedat el coll a mi encara, eh? Vaig notant... A mi el cor, aquest allioli escondrigo, se m'ha quedat el cor. Interessant. Deia també que la Sara... Ah, mira, és que ben Jordi, l'haurem de tenir aquí entrevistant. Doncs tenim a Jordi Cornellà, un mite del bàsquet, un mite de Badalona i un mite que ha sigut entrenador del Cerdanyola durant molt de temps, però que ara ja no ho és. Jordi Cornellà, com és això? Bona tarda. Ah, bona tarda, sí. De Cerdanyola i del Círcul, també. Que, home, evidentment. Te'n recordes o no? Com a jugador, quins partidets que ens marcava aquí la plana. Quins diumenges al matí. Jordi, què, el Cerdanyola? Has vist la primera part o no? Hem arribat a la final del primer quart i llavors he donat una mica més de sort al Cerdanyola, ja que s'han acostat una mica al marcador. Bueno. Hi ha jugadors ara que portaves tu? Quan eres... Bueno, de fet, els he entrenat a tots, menys els dos fitxatges d'aquest any. La resta els he entrenat a tots, sí. Van ser 5 anys, vaig construir més o menys l'equip que hi ha ara, sí. Els valors, eh? Valors Cornellà estan a pista, eh? Bueno, es nota, no? El talent, quin tipus de jugador hi ha, no? Escolta, el teu fill no està a pista jugant, que alguna vegada l'hem vist a les mitges parts jugant a bàsquet? S'ha oblidat la pilota. Ostres, està castigat. No, s'ha oblidat i està enfadat i vol marxar ja, imagina't. Si no juga a mitja part, doncs no... Doncs mira, Jordi, aquests són els jugadors que ens agraden, els que s'enfaden si no juguen. Això, ell si no va amb una pilota al carrer no és feliç. Doncs Jordi, merci per l'atracament. Una abraçada. Doncs Jordi Cornellà, entrenador del Círcul, entrenador del Cerdanyola, el seu fill jugant a la Minguella, de tot arreu present, el mini A de la Minguella, que l'altre dia el vam veure jugar contra el Joventut, partides del petit dels Cornellà, apuntant maneres, li haurem de tenir un ull a sobre. Ara mirarem el chat perquè hi ha algú que està preguntant també com aconseguir el material, aquest material sortejat excepcional, aquest allioli de l'Escondrijo,
que sempre podem, ho trobarem, la manera ho trobarem, sigui que guanyi els àrbitres que ja surten a pista concentradíssims. Xavi, Xavi, l'entrenador, ajudant, el mite del bàsquet badaloní, també arribant a la banqueta amb cara seriosa, posat seriós, això sí, equipadíssim amb la camisa negra, i Marcel Pellejero, que li dona pilota a Combo. No, sí, que per cert, ha sortit d'inici i no ha tornat a sortir. No, i això que és el tercer màxim anotador, però un home que si entra on fire pot ser perillosíssim. Pregunta... Tot i que ara escalfant, acaba de tirar-se un meló de l'alçada d'un campanar, del campanar de Santa Maria. Sí, del campanar de Santa Maria i de tots els campanars catalans, d'estil gòtic, clar. Et diria, Toni, que pel xat, en Quim Fígols, que si és el pare de quin penso que és de jugadors del Círcul, de qui des d'aquí els saludem, diria que és un jugador, juga el júnior, que aniran al torneig de Menorca i amb diversos equips, aprofitem per dir-ho, del Círcul, que se'n van aquesta Setmana Santa un torneig a Es Castell i a Aló, escrit a l'Aió, però pronunciat a l'O. Un dels espais amb monuments talaiòtics més importants a Menorca. És una dada cultural que deixarem aquí sobre la taula. Facts. Doncs sí, no, deia que en Quim Fígols preguntava com s'aconsegueix l'allioli, doncs és molt fàcil, perquè fixa't, Quim, si és tan fàcil que ja estàs participant, perquè només comentant ja ets partícip d'aquest sorteig, per tant ja formes part del sorteig. I vinga, i segons diu, algú encara està fent la sobretaula del dinar i posant de fons el partit, encara sobretaula del dinar, alhora que estem a les 6:45 i encara estem... Igual que torna la Lliola i torna les converses de postdinar. Sí, en aquest algú agrairíem també que quan s'arribi a casa hi hagi algú suavet per sopar preparat, així com qui no vol la cosa. Pizza de calamar, per exemple? No, avui necessitarem aquest allioli, només el baixa una patata i mongeta tendra, negaré haver-ho dit, però avui tocaria, algo suau. I jo et recomanaria una infusió de regalèssia. No t'agraden les infusions? No ho veig, per diumenge a nit no ho veig, no ho veig. Val. I atenció, que arriba la competència de la retransmissió. Albert Guerra, que li farem una pregunta, perquè aquí Albert Guerra porta ara mateix el timó del programa 5 contra 5, el millor programa, sens dubte, de bàsquet de l'Estat, i que un reconeixement de la Federació Catalana el fa poc, Albert. Sí, però qui hi havia abans que jo, i abans que l'Albert, i abans que l'Aia? Hi havia el senyor Fortesa. Per tant, això és una feina de tots aquests 21 anys, Toni, ja ho saps. I, hòstia, un orgull, tio, ser el teu successor i hereu, i poder vibrar d'estar a la Saplana, al Círcul, amb dies a gossos que haurien d'estar mirant Netflix, però aquí estem. Ara ho has dit, fent la sobretaula. O fent també, la sobretaula. També, el cafetó l'hem fet pel camí, sí. És molt català, això, eh? Molt català. A veure, que vagi molt bé la transmissió. Doncs la feinada que fan la gent de Televisió Badalona seguint pista, totes les pistes, tots els partits, seguint-ho tot. Sí, perquè és que jo et diria que arriba ara la mitja part, deu venir de Casa Gemes, on el Copa del Minguella, que està en els llocs de privilegi de la classificació, rebia a l'Artés, líder de la categoria, és a dir, pot ser, sospitem que deu venir d'allà. Sí, perquè quan ens ha parlat fer més olor de cafè que de llioli, per tant no venia de fer una sobretaula. Oriol, has berenat? Perquè no, de començar tu, jo he començat el partit, comences tu la segona part, sembla bé? Em sembla perfecte, Tom. Vinga, doncs endavant. I jo vull dir una petita anècdota, i és que Juli Jiménez em va ajudar a mi a fer el treball de recerca de segon de batxillerat, que el vaig fer sobre el bàsquet en cadira de rodes, i ell va ser coordinador de la secció del Barça de cadira de rodes. Tota la raó, apuntant anècdotes de Juli Jiménez, que va ser entrenador d'aquí... Del nostre càmera, d'en Quim Fortesa, exactament, i de servidor, com a punt. I si no m'equivoco, l'etapa del meu pare com a president del Círcul. 3 segons d'Ivan Aranda, pilota pel Círcul, comença el tercer quart i el Círcul que surt amb Ramon Gutzens, Àritz Tomar, Roger Rubio, Marc Jerez i Omar Baja. I torna el Combo a pista, que l'havíem vist a l'inici, havia fet la primera rotació i després ja no havia sortit a benefici de Gerard Gómez, i Gerard Gómez, que no ha sortit aquest inici de partit, i ha sortit Combo en el 2.
Esperem que sigui bé. Gerard Gómez ha sigut peus, es reinicia el rellotge de possessió i es pilota pel círcul. Pilota que traurà Roger Rubio de fondo. Per cert, ara parles d'en Juli, Gerard. Recordem que en Juli, una de les jugades que va marcar aquell sènior del círcul, està ara en el sènior dels veterans. La mateixa jugada, la mantenim. Ataca Marc Jerez cap a dins, fa un botet, s'aixeca a tir lliure i és rebot per Ramon Gutzens, que la lluita molt bé, Ramon Gutzens. Aplaudiments merescuts pel capità, molt bon pas d'Omar Baja. Dos punts de Marc Jerez, combinació entre pivots com ens agraden aquestes, Gerard. Sí, més venint de la lluita de O Capitano. Defensa Aritz Tomàs, Àlex Rodríguez demana la pilota, Ivan Aranda, defensat per Marc Jerez, bota Mateo Suárez, la dona per Xavier Pagès, pivota Xavier Pagès, troba Mateo Suárez, fa un botet, dubte no, la dona per Ivan Aranda, molt ben jugat per Mateo Suárez, però s'acaba el rellotge de possessió, bona defensa del círcul i serà pilota pel conjunt badaloní. Veiem a Coro donar algunes indicacions a l'Àlvaro i al Ramon, que riuen entre ells. I atacarà Roger Rubio, el Cerdanyola, que pressiona tota la pista. Pressiona Janís Tena. Janís Tena defensant a Roger Rubio. Blocs indirectes entre Aritz Tomàs i Omar Baja. Cau Omar Baja, pilota per Aritz Tomàs. S'aixeca, no dubte, ara sí que s'aixeca, s'aixeca. I rebot per Àlex Rodríguez, quan semblava que Marc Jerez podia lluitar el rebot, acaba apareixent Àlex Rodríguez per fer-se amb la pilota. Troba Janís Tena molt alliberat i és rebot per ningú, pilota pel círcul. Pilota pel círcul que toca Ivan Aranda, es prepara per sortir Javier Anton, sembla que s'hagi fet mal Ivan Aranda en el rebot de la jugada anterior. I preocupada la banqueta ara mateix, seria la segona lesió en un partit, molta mala sort pel Cerdanyola. Sí, totalment, jo diria que ha sigut l'acció que ha quedat fora de possessió, que ha forçat, en aquell contacte s'ha fet mal. Ataca el capitano que bota davant de Mateo Suárez, entra cap a dins, 1-2, intenta trobar a Marc Jerez, però corre el Cerdanyola, s'aixeca en transició, triple, i digue-ho tu, Toni. Triple de combo espectacular, combo demostrant aquesta maneta màgica que té i anotant en contraatac, confiança plena. Sí, és que això és el que té en combo, que és un tir que tots els entrenadors ens ficaríem les mans al cap de dir, però què estàs fent? Però clar, és que té això que te'ls pots ficar aquests tirs, que són els seus tirs. I si no m'equivoco, són els seus tres primers punts, ara mateix. Ataca Roger Rubio, la dona per Omar Baja, que està tenint un partit de dolç. Busca Omar Baja, Aritz Tomàs, no el troba, ara qui troba és el capità, queden 10 segons de possessió. Vota el capità, finta, s'aixeca, dos puntassos. Que ben gestionada el temps de possessió, 7è punt del capità, que posa el 45-36 al marcador. Ataca Àlex Rodríguez. Àlex Rodríguez que bota cap a dins, qui ha tocat la pilota, l'àrbit diu que l'ha tocat algú del círcul i és pilota pel Cerdanyola, aplaudeix Coro l'esforç dels seus jugadors. Queden 8 segons de possessió, el Cerdanyola que intentarà fer alguna jugada. Sí, i en Coro que diu que ell avisarà en algun moment, potser alguna situació especial. Bota Janís Tena, Negro, demana Negro Coro, ara mateix no hi caig, no sé el que és, s'aixeca Àlex Rodríguez, toca l'aro però és rebot pel xèrif, el xèrif que vol córrer, que és el base de l'equip, ni Andreu Lladó corria així. Bota, no, pilota per Roger Rubio, bloc directe, Marc Jerez, defensat per Àlex Rodríguez, bota Jerez, no, i dos punts, molt bon pick and roll entre base pivot del círcul, molt bon pick and roll entre Roger Rubio i Marc Jerez, que és el desè punt de Marc Jerez, em diu Antoni. Així que espectacular partit del xèrif. Mateo Suárez que troba Javier Anton, vol jugar per línia de fons, roba la pilota Àritz Tomàs que aixeca el cap per donar un passe llarg. Quin vot el d'Àritz Tomàs, que sembla que vagi a donar el passe en qualsevol moment. Roger Rubio defensat per Àlex Rodríguez, vol trobar Ramon Gutzens però no li dona. Qui dona és Àritz Tomàs que no s'atreveix a aixecar el triple a la cantonada, 3 metres, Àritz Tomàs que a taulell, rebot per Marc Jerez, un altre rebot per Marc Jerez, a la cantonada Àritz Tomàs i el círcul que no aconsegueix anotar ni amb 4 ocasions seguides. Intenta forçar la falta d'atac,
s'aixeca Ramon Domènech, la celebra com ningú. Com li agrada aquesta, intentar forçar-les, en Rubio? Sí, ara et diria que aquí jo crec que el company del Cerdanyola pot estar emprenyat, perquè la passada el jugador que anava en carrera per la dreta amb molt avantatge era claríssima i no li ha donat. Ha sigut una mica pecat de ser una mica gana el Mateo Suárez, que a més se'n va mirant al terra. Se'n va mirant al terra, conscient de l'error, i entra també, torna Pere Ruiz. Torna Pere Ruiz a pista. Pere Ruiz, futur maratonià. Li ha agradat, la dada, Antoni. Serà pilota pel círcul. Ha tornat a entrar també Bernat Mesa. Vota Roger Rubio, defensat per Genís Tena, tota la pista defensant. Li piquen la pilota, però no aconsegueixen robar, intentant incordiar el pivot del círcul. I torna a rebre Roger Rubio, que vol anar al mà a mà Marit Tomàs, al bloc amb Omar Baja, no hi ha contacte. I com un veterà, perquè per mi era justeta, treu dos tirs a Marit Tomàs. Sí, sí, correcte, ha penetrat cap a dintre, frenat, tothom està molt atent als tirs d'Arit Tomàs, evidentment, i a la que posa la pilota a terra, que ja parteix d'un avantatge, perquè tothom estava pendent del tir, ha partit amb avantatge, les ajudes han arribat tard, falta claríssima per mi. Oriol, et quedes a jugar amb el senyor B avui? Em quedo a jugar perquè hi ha més baixes en aquest equip que en el meu, que hem jugat amb 7, quasi. Anava a dir, és que he vist passar fins a un total només de 9 jugadors, entre els quals hi havia l'Àlex Torra, i m'ha semblat que hi havia algú més del sub-21. Hi ha la llegenda del círcul, Marc Sanz. Marc Sanz, llegenda de l'entitat. El segon tir lliure que entra, i marxa Arit Tomàs, amb aplaudiments de tota la grada del círcul, molts bons minuts d'Arit Tomàs, que marxa amb una bona ovació. Vota la pilota Genís Tena, i ara en breus li passaré el micròfon a Antoni perquè acabi el tercer quart. Vota Àlex Rodríguez, que la torna per Genís Tena, defensat per Roger Rubio. Vol jugar al bloc directe? No, intenta donar-li el poste per Pere Ruiz. Vota Àlex Rodríguez, li pica la pilota Marc Jerez, que està molt atent amb les mans. Rep Bernat Mesa, s'aixeca i no anota el triple. El círcul, que està fent molt bones defenses aquest tercer quart, i que no sé quants punts hauran anotat, però el Cerdanyola han anotat molts pocs. Va Omar Baja a donar el mà a mà amb el capità que juga el bloc directe, defensat per Bernat Mesa, molt inferior físicament. Bloc directe ara s'intenta quan entra dos, treu la falta, i amb aquesta falta jo li passo el micròfon al Toni. És primera falta de Bernat Mesa, es prepara per sortir Víctor Medina. Víctor Medina, que sortirà de pista, com dèiem, substituint a Javier Anton, que igual que havia sigut molt important la primera meitat, aquesta segona no l'hem vist tan present. I us anava a dir que és un moment molt delicat pel Cerdanyola, estan groguis en atac, en defensa estan patint, el temps mort de Xavi Riera, si això segueix, és imminent. El que és imminent és que quan arribis a casa et posis crema del sol a la cara, perquè entre la cursa que has fet avui i els pollastres a la terrassa t'ha agafat una mica de coloret. Sí, però és que m'he posat after sun ja abans de venir, sí? Imagina't. Ben fet, ben fet. Es nota que a casa tens algú que té dos dits a front. Traurà Nogales de banda. I és que quan parlem de maratons, aquí tenim un dels comentaristes, el Castro, que és un corredor excepcional i que avui ha fet la cursa de 10 quilòmetres amb quant? Amb 39 minuts 40 segons. Hem posat el crono a la cursa de Ponle Freno amb tota la recaptació destinada a l'Institut Gutmann, una cursa per conscienciar a la gent sobre els accidents de tràfic, sempre per una bona causa. Jo he de dir que durant una època vaig treballar en curses d'aquestes i més d'un cop m'havia trobat en Gerard arribar a la línia de meta suant gota fos, grossa. Fos, totalment fos. Doncs ha estat tan en forma, tant. Pilota pel Cerdanyola, que juga per fora Pere Ruiz, que tira 3-3 i falla Pere Ruiz de rebot, però és per combo un altre tirador que la busca, que la demana, però que no la rep. Bernat Mesa amb la pilota davant del capità del círcul, Ramon Gutsens. Ramon Gutsens, canvi, penetra cap a dins, dues passes al punt del límit de la violació de Víctor Medina, però al final ha llançat i ha fallat. Ara és Roger Rubio, que està amb la pilota. La rep Nogales, que combo li treu la... Omar Baja treu la falta personal. Combo, seran dos tirs lliures. És la segona d'en Combo i Omar Baja que tindrà els dos tirs lliures. Recordem, 48-36, falten 4 minuts per acabar el tercer quart. Estem visquent un partit en què els dos equips s'hi juguen molt. Omar Baja, el tir lliure falla, s'hi juguen molt, diem, perquè estan tots dos flirtejant
amb la zona baixa de la categoria que dona pas al descens. Prepara Álvaro Puertas i es prepara també per part del Cerdanyola David Manzanares, un cognom molt lligat al círcul, ens agrada molt veure'l present. I David Manzanares que es prepara mentre és Omar Baja qui anota el seu novè punt d'Omar Baja. I surt, com dèiem, David Manzanares a pista, que la primera meitat ha fet un partidàs. Important que l'Álvaro no faci la tercera ara. Álvaro Puertas està a pista, a punt de robar-la Ramon Nogales. Combo amb la pilota, la dona per Pere Ruiz. I ara s'ha equivocat l'àrbitre perquè precisament el Toni Gordillo, que estava en línia directa amb l'accés, no havia xiulat. I és Ferran qui ha xiulat la falta personal. I seran dos tirs lliures, a més dos tirs lliures a Peral. La banqueta del círcul que es queixa de que era baix, però tot això ara és, et vull reafirmar la teva sensació del segon quart. No ho havíem pogut veure fins ara perquè l'aplicació no funcionava, però el segon quart ha estat de 17 a 22. A favor de Cerdanyola. Correcte, i ara el Cerdanyola que aconsegueix posar un 8 a 5 de parcial en aquest quart a favor del círcul, això sí. 49 a 38, més 11 pel círcul. Falten 3 minuts 45 segons per acabar aquest segon quart. Pilota per Jerez, Álvaro Puertas cap a dins i falla, però Marc Jerez és excepcional. És absolutament excepcional. No destaca pel seu ample d'espatlles, no destaca per la seva alçada, no destaca pel seu tir, no destaca pel seu salt, però destaca perquè és bàsic i fonamental. És que podria estar qualsevol equip de Supercopa i sent una peça clau. I com l'hem trobat a faltar totes les jornades que ha faltat? Ja ho crec. I ara, com dèiem, Álvaro Puertas, que avui no està inspirat ofensivament, porta 4 punts quan acostuma a ser, per tant, ho acabarem veient, acostuma a ser un dels referents ofensius de l'equip, però Marc Jerez aprofitant tot el que li cau a les mans. I sí que és veritat que, dèieu, el tema de l'Eloi Calopa, que ha sortit amb una sola rotació, i també Zan Fernández, que estem acostumats, com dèiem, a que tingui pocs minuts a la rotació, perquè és un jugador que ens agrada tantíssim quan està a pista, tant quan té la pilota a les mans com quan genera espais per tenir la pilota. Correcte, no? És un dels jugadors que porta més duresa segurament en aquest equip, i avui l'hem de veure encara més amb la no presència de Roger Almuni. Correcte, a més recordem, Roger Almuni no present a l'equip. Temps mort que ha demanat el Cerdanyola. Xavi Riera dona les últimes instruccions als seus jugadors i el Genís Tena, que ha fotut 4 crits ara aquí, és que és l'ànima, s'ha aixecat, instruccions de tots junts, vinga un crit fora aquí, vinga seguim, animem, canviem les cares, bueno, el que comentàvem. I el que ens deia en Jordi Cornellà, un equip que a part dels dos fitxatges és un equip construït en els últims anys precisament per al Badaloní, per Jordi Cornellà, és a dir, un equip que ja té la química, que ja es coneix, que ja sap jugar i que es mereixen, aquests equips que aposten per la continuïtat es mereixen mantenir categoria. Quin gran encert per part de la FEDE, aquesta nova categoria de la Supercopa Catalana. Sobretot perquè ens ha donat feina a nosaltres. Correcte. Pilota pel Cerdanyola després de l'error en el tir lliure de Marc Jerez. És Combo qui llança, no, la dona per Mesa de 3. Anota Mesa i em sembla que són els seus 3 primers punts. De 2, perdó. Zona 2-3, perdó, no estava entenent les instruccions que ens deia l'Oriol Mañé. És massa, va massa avançat ara mateix, tan jove. La gent jove pensa molt ràpid. Per mi és una zona que, tal com ataca el círcul i fa el Cerdanyola, poden haver-hi entre 2 i 3 bàsquets consecutius del círcul de sota cistella. Pilota al círcul, Nogales, de 3, de 2, falla. Rebot per Combo, que baixa, travessa el mig del camp. A la dreta de l'atac del Cerdanyola. Busca el bloc central. Se'n va cap a dintre, Mesa, de 9, de 3, un altre, i falla, però el rebot és per David Manzanares, que ha saltat 300 metres, però que al rebre de sota ha fet passes, i ara una altra vegada mana 2, la defensa 2, Xavi Riera. Ramon Gutsens amb la pilota que travessa al mig del camp, 51-41, més 10 pel círcul, falten 2 minuts 45 segons per acabar el tercer quart. Jerez, amb la pilota, Roger Rubio, Nogales. La buscava dintre, però la roba. Nogales, mala passada a Álvaro Puertas. I la recupera Cerdanyola. Pere Ruiz, Combo, de 3. La busca, treu la falta personal de Roger Rubio.
i serà la tercera de Roger Rubio i sortirà Eloi Calopa. A falta 2 minuts 28 segons per acabar aquest tercer quart. 51-41. Recordem que al primer quart el Círculo havia fet 24 punts. En els següents 18 minuts ha fet 20 punts. De 3, combo, arriba, falla, rebot per Ramon Gutsens i Eloi Calopa, que dirigeix el, no, la dona per al capità Ramon Gutsens, que travessa el mig de camp, defensat per David Manzanares. La dona Ramon Gutsens per ningú, sí, per Eloi Calopa. La torna per Ramon Gutsens, la dona per Calopa. La mou per fora, no troba forats. Ramon Gutsens, a Ramon Nogales, a Gutsens, a 3! Triple de Ramon Gutsens, desè punt del capità, 54-41. Falta un minut 45 segons per acabar aquest segon, tercer quart. Pere Ruiz, de 3, falla! I Combo la busca, no fa res, la treu. Mesa, bota, la dona per Manzanares, de 3! Vuitè punt de David Manzanares i Omar Baja preparat per sortir. 54-44. Eloi Calopa, cap a dins. Nogales, de 3. Vamos! Nogales, de 3. Després de perdre dues pilotes seguides en atac, Nogales es refà i anota el triple per posar el 57-44 al marcador. Mesa, davant de Calopa. Calopa li pren la pilota! Calles, que ha sigut aquí! Eloi Calopa, Margerez! I no surt bé el contracop. Calles, Eloi Calopa, perquè s'havia enfadat David Mesa, perquè els seus jugadors no estaven fent el que tocava fer, i en el moment en què s'ha queixat, Eloi Calopa posa la mà i ha robat la pilota. Marc Jerez a la banqueta, surt Omar Baja i surt també Ivan Aranda, substituint a Pere Ruiz, que com dèiem l'escalfament ens havia semblat que ens deia que jugaria poc per algun tema físic, però que Déu-n'hi-do els minuts que juga, que important és Pere Ruiz. Eloi Calopa amb la pilota, la dona per Omar Baja, Ramon Gutsens, a 3, no la fica, però el rebot és Eloi Calopa. La torna Ramon Gutsens, que penetra, la dona per Omar Baja, de 3, a veure si no fa una aigua, sí. Segona aigua de Omar Baja, de 3. Ha sigut tirar i ell mateix ho ha anticipat cridant no va, eh? Sí, s'ha deixat portar per l'emoció, perquè va d'entrar a pista, ha demanat una pilota, faltava paciència aquí. I tenim tants tiradors a pista, com són Ramon Gutsens o Ramon Gonogales, no cal buscar aquest 6-25. La dona ara Mesa cap a dins, ho prova, no, Eloi Calopa, molt bé. Medina, a 3, a 3, falla, rebot per Combo, surt a la línia 6-25 i Nogales ha agafat a Javier Anton, havia guanyat, perdó, Ivan Aranda, molt bé la posició, molt bé la posició, i Omar Baja, que ha agafat per la cintura antiesportiva d'Omar Baja, i ràpidament Coro, que Omar Baja acaba de sortir a pista, per cert, el torna a fer seure, molt enfadat Coro per l'acció. Però clar, s'ha vist, són aquestes coses que quan hi ha molta tensió, Omar Baja s'ha vist de cop per sota d'Ivan Aranda, alguna cosa havia de fer i ha optat potser per la pitjor. Enfado, sí. Monumental, el de Coro. Sí, dic, quan l'han canviat, en Coro s'ha anat caminant cap al fons. Per no dir-li res. Per no dir-li res, perquè n'hi hagués dit alguna de fresca, eh? Potser sí que és veritat que posant-me en la pell d'en Coro és una falta totalment innecessària, perquè tens, estàs 13 del cas de defensar. Si defenses bé, pots acabar el quart de 13 o més, i ara els hi dones que estiguin a 11 més la possessió i els pot tornar d'una vida, això. Ivan Aranda, que ha notat els dos tirs lliures, 57-46, queden 14 segons i 14 de possessió, és a dir, una possessió, el que ens deia ara mateix Gerard Castro. Pilota d'Ivan Aranda, la dona per Mesa, defensat per Ramon Gutsens. Ivan Aranda de nou, cap a dins, 4 punts seguits Ivan Aranda, i ara Ramon Gutsens, que ha buscat 3, no. Quina mala jugada, que malament li ha anat aquest darrer atac del Cerdanyola en el Círcul, perquè ha passat, com dèiem, de poder-se posar a 15 punts a posar-se a 9, 57-48, i a punt de començar l'últim quart. Sí, ara et volia comentar un tema extra basquetbolístic, Toni, que és que avui s'ha donat el tret de sortida
a la temporada castellera, la diada amb els Diable i amb els castellers de Badalona, la colla jove de Barcelona i els castellers de Mollet. De Mollet, però bueno, dona inici a la temporada castellera, però és que podríem dir alguna cosa més inclús, no? Podríem dir alguna cosa més, ens han quedat a les dues primeres rondes, a veure si algú ens pot il·luminar, perquè ens han quedat amb el 3 i el 4 de 7 els castellers de Badalona, molt bon inici, per cert, de la colla Mikaku, i també dir-vos que a Cerdanyola, els castellers de Cerdanyola, aquest any tenen nous caps de colles, el Juan L. Belilla i en Gerard Font, que han agafat el relleu i es posen al capdavant de la colla, i amb dos objectius, que és clar, que tenen moltes colles castelleres de Catalunya, que és augmentar la base social i sobretot millorar el tema de la canalla. Doncs molta sort pel Juan L. i pel Gerard al capdavant dels castellers de Cerdanyola. I comença l'últim quart, per tant toca girar la fletxa de la possessió, que la gira en Xavi Mateu, que torna a ser aquí. És que aquest sí que és un clàssic, aquest sí que es mereix un premi de la Federació Catalana. Pilota per fora del círcul, ara quan s'acabi de cortar les bambes, Oriol Manyà agafarà la retransmissió, i ha acabat, i perd la pilota al círcul, déu-n'hi-do quins minuts està visquent l'equip local. Sí, no, però això no deixa de ser bo, no? Que en els pitjors moments del círcul estiguem amb 9 amunt. Ataca David Manzanares davant de Ramon Gutzens, possible falta, s'enfada Xavi Riera, s'enfada també Juli Jiménez, però els àrbitres no piten res. No, i els quan es pari el joc els hi marcaran un avís, a la Cerdanyola. Molt ben atacant l'1 per 1, David Manzanares, que s'ha quedat badant, i atacant Max Planas molt bé contra Ivan Aranda. I ara dir... Sí, sí. I com deia en Gerard, avisa Xavi Riera, que se'l mira i li diu que tela. Enfados per la grada del Cerdanyola, i ara és un bon moment també per dir que amb el gran partit que està tenint David Manzanares, que porta 8 punts, el seu germà va jugar al círcul també, el germà petit, Àlex Manzanares, que serà de la generació 2007 o així, i actualment es troba al Sant Andreu. Confirmo que és de la generació 2007 jugant a la Lliga de primer any amb el Sant Andreu. Que jo ho recordo amb molt de carinyo, perquè amb 2007 traient-li 3 anys ja pujava a jugar amb nosaltres i no es notava que fos tan petit. No, tot un crac a l'Àlex. Ataca el Cerdanyola, ataca Mateo Suárez. Mentre veiem passar per aquí en Carmona, ex pivot del senyor B del círcul, i ara ha sigut falta d'Ethan Fernández, que se la mira, encara li diu que no ho debateixi. Ethan Fernández, que aixeca la mà però no se la creu, i atacarà des de fondo el Cerdanyola. Bernat Mesa, que serà qui tregui, defensat per Ramon Nogales, que es mou. Qui rep és David Manzanares, ara per Víctor Medina, defensat per Álvaro Puertas, arriba a puntejar David Manzanares, que s'aixeca, es surt el triple de dins, el seu pare, que el tenim aquí davant, es lamenta, però és pilota pel círcul, és pilota per Ethan Fernández. Pilota molt bonica del capità, rebot per Álvaro Puertas, no, és rebot pel Cerdanyola. Pilota en possessió i en mans de David Manzanares, ara per Bernat Mesa. Bota Bernat Mesa, defensat per Navales, que treu un ganxet, i són dos puntets de Bernat Mesa, 59-50 al marcador. El Cerdanyola no es desenganxa, des del primer quart que estan aquí en els 8, 10, 12 punts de diferència, però segueixen tenint fe, és el que té la dinàmica positiva també dels equips. El círcul amb poques idees, intenta rebre la pilota Ramon Gutzens, salvar, i amb poques idees, Coro, moltes solucions. Quin gorro de Mateo Suárez, el capità, intenta córrer Víctor Medina, és Álvaro Puertas ara, falta d'Álvaro Puertas, tercera falta d'Álvaro Puertas, i com deia, a poques idees pel círcul, moltes solucions per Coro, es preparen per sortir Marc Jerez i Roger Rubio, però això serà després del temps mort, Toni. Correcte, després d'un temps mort, el que comentàvem, aquests partits, quan hi ha aquesta tensió sobre tota la classificació, no és només, fins i tot a vegades és més fàcil anar per darrere, perquè no tens res a perdre. Ara mateix el Cerdanyola pot jugar, pot arriscar, no passa res, perquè va 9 punts per sota i ha de recuperar, com sigui el marcador. El complicat, el que és molt complicat a vegades, és saber guanyar. Quan portes molts partits perduts, una sèrie de derrotes, el cap et va d'una altra manera, i el saber guanyar és també molt important. Ja el círcul està 9 punts amunt,
li està costant guanyar, li està costant desenganxar-se, veu que per molt que faci bé les coses, el Cerdanyola segueix allà. Jo crec que són detalls també que costa molt, sobretot amb equips d'aquestes categories, que és saber dir, escolta'm, hem fet, el Cerdanyola ha fet 50 punts en 32 minuts, per tant, no és un equip que ara mateix estigui molt anotador, per tant, en 8 minuts és complicat que et remunti 10 punts, però és important, com dèiem, saber gestionar l'emoció, sobretot quan vas per davant al marcador, perquè quan vas per darrere, al final, Oriol, no tens res a perdre. Només et queda una cosa, que és arriscar. Seran tirs lliures per Víctor Medina després de la falta d'Álvaro Puertas. I veiem ara sí els canvis. Entre Marc Jerez i Álvaro Puertas, marxa Ethan Fernández i Max Planas. Sabeu què és el que em fa més por? Què? Que torna Genís Tena a pista. Genís Tena, que segurament no ha tingut el seu millor partit, però una altra cosa no, i és el que ha dit en Gerard abans, que és l'ànima de l'equip. I en moments complicats, segurament, si algú ha de sortir, doncs serà ell. Està amb un punt, però queden 8 minuts, Toni. Pensava que el que et faria més por, que eren els zombis. Jo em pensava que eren els zombis, més que Genís Tena. No anota el tir lliure Víctor Medina i ataca el círcul, 20 segons de possessió, creuen ràpid el camp, com ens agrada tenir temps per atacar, i ataca ara Ramon Nogales, canvia la pilota de costat i és Álvaro Puertas al mismatge amb Mateo Suárez, passes clares d'Álvaro Puertas, que se'n va enfadat, però són passes. Ataca David Manzanares, veiem des d'aquí el nostre càmera en Quim aplaudir a l'Àlvaro, demanar-li que sigui l'Àlvaro, més que res, i Roger Rubio aportant intensitat a l'equip. I necessita el círcul, jo crec que Álvaro es connecti el partit, tot i no fer un bon partit, l'equip és, el partit és prou important com perquè superis la situació errònia ara mateix que tens tu a pista individualment i sumis com sigui. I Álvaro suma per tot arreu quan està connectat. Xavi Riera, que s'obre de braços, no es pot creure la falta en atac que li han pitat a Aranda, i és pilota pel circuit. Perdona, xiulat, no pitat, xiulat. Disculpa, Toni. No passa res. Traurà Ramon cap a l'altre Ramon, i és pilota per en Jerez, que passa el camp votant, però vol pressionar Víctor Medina, i ara sí, qui rep és Álvaro Puertas, busca Roger Rubio, però la dona per Marc Jerez, molt bona finta Marc Jerez, que entra cap a dins i el xèrif treu les pistoles a passejar, perquè el xèrif diu que aquesta victòria avui s'ha de quedar a la plana, Toni. Estàs filet, Marc! I el que dèiem és la por d'estar per davant, qui no té por? Qui no té por d'arriscar? Marc Jerez, que és el jugador veterà, que és el que ha viscut mil batalles, que ha pujat equips, ha baixat equips, ha estat a tot arreu, qui no té por? Pues fer una finta cap a dintre i a veure què passa. Una altra cosa no, però en Jerez s'ha vist en totes. El triure que surt, i és Genís Tena que intenta donar un pas llarg per Mateo Suárez, ataca l'1 contra 1, possibles dobles, però no, pita, no xiulen res els àrbitres. David Manzanares, que s'aixeca i triple del germà gran dels Manzanares, el seu pare que ni aplaudeix perquè sap que és el que ha de fer. Això sí, la seva mare l'ha gravat. Tot gravat. Té foto per l'Instagram, Gerard. Sí, les xarxes socials poden treure foc. El bloc directe entre Jerez i Nogales. Nogales, que intenta fer un passe molt complicat, perd la pilota. I el círcul que està 8 punts amunt a falta de 6 minuts i 42 segons. Entra Javier Anton per Ivan Aranda. Sí, i el Cerdanyola fent la tàctica del conill, d'en Manel. La tàctica tant li agradava, doncs, si els hi surt bé, si es poden dur gat a l'aigua, ara que estem en el món animal, doncs l'estan executant a la perfecció. Pilota per Javier Anton, blocs indirectes entre Manzanares i Genís Tena, que vol jugar l'1x1, triple de Manzanares, no, rebot per Álvaro Puertas, que se'n va al terra, Xavi Riera demanant que vagin al terra, i són passes, Xavi Riera és tècnica perquè ja tenia un avís, l'agrada el Cerdanyola, que li està dient de tot, menys coses boniques a l'àrbitre. Però sí que és veritat que tenia un avís, el que passa és que Xavi Riera també és la gràcia d'ell com a entrenador, té aquest esperit, té aquesta força que té dintre, que transmet també als seus jugadors, però en aquest cas estava avisat, ha cridat just quan tenia Gordillo, li passava just per davant, li ha cridat a sobre, i Gordillo no s'ho ha pensat dues vegades, va tirar àrbitre de la federació per xiular-li aquesta tècnica. Bueno, són
el fet de tenir aquesta energia, no? El fet de tenir aquesta implicació en els partits comporta aquestes coses també. I una cosa que he escoltat ara mateix de veure en Coro, que deia que en el tir lliure no ha de ser ell el que digui qui ha de ser el tirador després d'una tècnica, ha de ser el jugador que digui jo seré el que la ficarà. I l'ha ficat Álvaro Puertas. 62-53 el marcador, partit importantíssim a la jornada 19 de Supercopa Catalunya. Serà pilota pel círcul, traurà Ramon Gutzens i la demana Álvaro Puertas. Qui troben és a Marc Jerez, el Cerdanyola pressionant tota la pista, creua el camp Ramon Nogales, però es tanca. Falta en atac de Ramon Nogales. Sí, calia compensar l'acció d'abans, que ha sigut una tècnica una mica, bueno, uns passos en Jan Estena una mica dubtosa, doncs aquí queda compensat. Tercera falta de Nogales. I Nogales, que ha perdut dues pilotes, ara aquesta falta personal, necessitem que es connecti també Ramon Nogales, que porti el que ha de portar i no vulgui fer més del que pot fer. I ara una falta personal, no ha pogut parar el seu jugador i penetra cap a dins. Vinga, Ramon, que necessitem aquí present. És la quarta de Ramon Nogales entre Aritz Tomàs i un Ramon Nogales que ha anat clarament de més a menys en aquest partit. Sí, de més a menys, quatre faltes molt... Bueno, fora de, excepte aquesta última, bueno, una bloqueig de rebot, una altra en el tir de 3, no ha sigut, no està sent la seva tarda de moment. Tirs lliures per Janís Tena i anota el seu segon punt. 2 de 3 en tirs lliures per Janís Tena i es prepara per llançar el segon. Aquí tampoc hem vist avui per la pista ha sigut el porronet d'Horta, Jordi Bravo, que encara no ha tingut l'oportunitat, no ha tingut cap minut. Rebot per Aritz Tomàs i puja la pilota Roger Rubio. Álvaro Puertas amb la pilota, el MAM amb el capità, bloc directe amb en Jerez, entra cap a dins, la dona per Aritz Tomàs a la cantonada, s'aixeca i no aconsegueix rebotejar ofensivament Marc Jerez. Aquest atac és clau pel Cerdanyola, és enèsima bala que tenen per baixar els 8 punts, que és el més a prop que haguessin estat. Bota Janís Tena, troba Damien Manzanares a la cantonada, la demana Javier Anton contra Marc Jerez, que es cau al terra. Al terra també Gutzen, s'aixeca Mateo Suárez, rebot, no toca, i dos tirs per Javier Anton. A falta de 1,6 perquè acabi el rellotge de possessió, Javier Anton, que tindrà la possibilitat de ficar el seu equip a 6 punts, Gerard. Sí, quan Oriol, et donaré una bona notícia per tu, mala notícia pels aficionats del bàsquet, que és Digue'm. Que em fa l'efecte que el Carles Sanabria no juga. No juga, no, té, crec, si no m'equivoco, em van dir que té una lesió al peu. I a més, dijous, aquest dijous, l'equip del Badalonès, que va entrenar sense en Roger Marcos, sense en Sanabria i sense l'Adrià Albiol. De viatge, tots. Correcte, a París, no, entenem, donant suport a la penya. A l'Adrià a Amsterdam, crec. Ataca el círcul, ataca Aritz Tomàs. El millor partit de la temporada, segurament, d'Aritz Tomàs, en el que ha tingut més minuts i més presència. A tot això s'aixeca Eloi Calopa i rep la pilota Aritz Tomàs. 7 segons de posició, molt ben trobat Jerez, i dos puntets de Marc Jerez. Dos puntets pel Xeri, que no sabem ni quants punts porta ja. Hem perdut el compte perquè està fent un autèntic recital, un autèntic partidàs del Xeris. Bota David Manzanares, que troba a Janís Tena. 16 punts, em diu Antoni. Entra Janís Tena, tap de Ramon, no, Roger Rubio. I ara treu falta al círcul, que a més de ser falta de tir està en bonus, així que seran dos tirs. I cinquena falta de Roger Rubio. Gran partit del canterano del círcul, amb aplaudiments i ovacions cap a la banqueta, perquè ha fet un molt bon partit. Entra Eloi Calop a pista. Sí, és que està molt dur, Roger, està molt dur. I el seu David Manzanares, quan era un dels jugadors que ofensivament estava mantenint i molt fort el Cerdanyola. Sí, no, estava a més bastant encertat des de 6'75. El primer tir lliure de Janís Tena, que anota perquè només està anotant de tirs lliures. El segon, que intenta treure l'Àlvaro, però entra. 4 de 6 en tirs lliures per Janís Tena. I el círcul, que intenta treure la pilota, i qui rep és Aritz Tomàs, que una altra cosa no, però calma li sobra. Aritz Tomàs amb la pilota, busca Eloi Calopa. Eloi Calopa, defensat per Mateo Suárez, el bloc directe amb Álvaro Puertas. Busca el mismatge Álvaro Puertas, la bola Álvaro Puertas. La torna per Aritz Tomàs.
no es decideix per aixecar-se, 3 de possessió, 2 de possessió, s'ha d'aixecar Jerez de 3, i és rebot per... Falta d'Eloi Calopa, són 2 tirs lliures, falta molt justeta, Toni. Sí, i ara què ha passat? El que dèiem abans de la por d'atacar, ara Aritz Tomàs ha tingut 2 vegades llançament de 6-75, ho hagués pogut fer, no ho ha fet, no ha volgut tirar, ha volgut aguantar la pilota, se l'ha acabat menjant Marc Jerez, que ha hagut de tirar de 3, que tot i no ser un tirador ha estat molt a punt d'anotar. Vull dir, és important, com dèiem, seguir, tot i la pressió que significa aquests últims minuts, és important seguir fent el que saps fer, i si Aritz Tomàs és tirador, ha de tirar. Falla Víctor Medina, que porta 4 tirs lliures seguits fallats, i falla, aquest la nota. Víctor Medina, que nota el tir lliure i posa el 64-60 al marcador, a 59, perdó, a més 5 pel círcul, queden 4 minuts. El círcul, com dèiem, que segueix jugant lent, segueix movent la pilota i la treu la falta personal ara de Mateo Suárez, que és la tercera. Hi ha bandera, no hi ha bandera, és la quarta d'equip, traurà de banda, mentre que el círcul ja suma 5 més, de, ja té bandera, el Saranyol encara no, treu Ramon Gutsens. Per Aritz Tomàs, a la banda, Aritz Tomàs que vota, la dona per Eloi Calopa, l'obra per Álvaro Puertas, que busca a Marc Jerez, queden 4 segons, una altra vegada, el círcul s'ha de menjar, i Marc Jerez que tira sense tenir tot l'avantatge, molt lent està jugant el círcul per voler, no voler arriscar en atac, i això els porta a fer llançaments a l'últim segon. Sí que és veritat que passa el temps, passa el rellotge, però no anota còmodament el círcul. Aritz Tomàs recupera la pilota, vol córrer, Aritz Tomàs que vol córrer i treu la falta personal de Víctor Medina, i ara sí que seran tirs lliures, és la segona, seran tirs lliures d'Aritz Tomàs, que porta el triple aquell que ha fet a la mitja part, un altre tir lliure, i portarà, perquè anotarà els dos, segur, portarà 6 punts. Sí, una falta que és mitja vida ara mateix, perquè el círcul arribarà amb 7 punts, tal i com estava el partit, tot i que no seran 7 perquè ha errat el primer, bueno, és molt important perquè li està costant molt anotar ara. Moltíssim, està allargant molt els atacs, està prioritzant que passi el temps que no pas anotar còmodament. Aritz Tomàs ha fallat el primer i ha fallat el segon. 64-59, més 5 pel círcul, queden 3 minuts 20 segons. Cerdanyola i círcul que se la juguen i molt fort per mantenir, per la permanència a la Supercopa. Ara pilotada per Anton, que fa passes, ha fintat. Perquè ha vist que Eloi Calopa, no ho entenc, perquè ha fintat un Eloi Calopa que té, que mereix 2 pams menys que ell, i ha acabat fent passes a Anton a sota la cistella. Aritz Tomàs, la dona per Marc Jerez, travessa al mig del camp i Eloi Calopa amb la pilota. Des de la grada se'l reclama que la tele expliquem com si nosaltres tinguéssim algú a veure amb l'arbitratge. Ramon Gutsens, Álvaro Puertas, passes. Passes d'Álvaro Puertas. Ara no hi ha queixes, però, de la grada de Cerdanyola, aquestes passes. Et diria que el Cerdanyola, si juga a les situacions de l'Spanish pick and roll, aquesta situació en què juguen al bloc directe, l'interior cau i un exterior puja frontal, és on estem trobant bastant d'avantatge. No, el Cerdanyola ha aconseguit lligar el partit fins al final. Queden 3 minuts, més 5 pel círcul. Sí que és veritat que costa d'anotar, però són 2 cistelles, Dues cistelles només. Eloi Calopa defensant, a més, tira, falla, el rebot és per Anton, que bé que està aquí sota Anton, i anota 2 punts per posar el 64-61 al marcador, partit obert, més 3 pel círcul, 2-44 per acabar el partit, i en els últims minuts, com dèiem, el círcul intentant que passi el temps, i això fa que no estigui per anotar. No, el Cerdanyola és veritat que està defensant millor, i no sé si li veus les orelles al conill, perquè jo li començo a veure les orelletes. Les orelles ja són perquè és un més 3 al marcador del círcul, 2-44 per acabar el partit. Temps mort, com dèiem, Xavi Riera per un cantó, amb en Juli al costat d'aquest equip tècnic del Cerdanyola, l'altre costat és Coro,
amb Ramon Domènech, qui està donant les últimes instruccions al partit. Sobretot, moltes vegades veiem a Coro amb molta intensitat al partit, ara veiem un temps molt amb molta calma, demanant calma als jugadors, que és sobretot el que necessiten. I, com dèiem, 6-4, 6-1, Oriol, no sé si has d'anar a escalfar, però això s'acaba, eh? Jo he escalfat el partit d'abans, faré la roda... De fet, tens raó. I ara, el que deia en Toni, més a més, és moment de treure els jugadors amb galons, no? En Jerez, l'Álvaro Puertas, en Ramon Gutsens i fins i tot l'Àritz, no? Són jugadors que han d'atrevir-se. Però sobretot no han de tenir por, perquè ens estem trobant que les últimes accions només està llançant a l'últim segon Marc Jerez. Ah, hi ha d'haver més participació ofensiva, menys por a l'hora d'atacar. Eloi Calop, a través del mig del camp, la dona per Jerez. Sota la cistella, no, sí, no, la dona per Álvaro Puertas. De 3, Gutsens, aquest és el tir important, que ha fallat. Rebot per Genís Tena, el capità, que baixa davant de Eloi Calop. Genís Tena, la dona per fora, la mou per fora, recupera Anton una altra vegada, 2-1, d'Anton, no. Falta prèvia, hi ha hagut una falta prèvia d'Eloi Calopa. Seran dos tirs lliures per Javier Anton, que en aquests darrers instants de partit està sent excel·lent en totes les versions del joc, tant defensivament però sobretot ofensivament, no fallant tirs lliures. Podríem preguntar al Xavi Riera el gust del seu polo, perquè se l'ha mossegat aguantant-se, en té una tècnica, no es podia queixar. Una acció un altre cop, si més no és justet, que no fos un 2-1 això. Han considerat els àrbitres que era anterior a que s'aixequés. Primer tir lliure a dins d'Anton, segon tir lliure a dins d'Anton. 6-4, 6-3, queden 2 minuts, 1-1 pel círcul. Com s'estan jugant les garrofes aquests dos equips. I ara sigui el círcul, ja està, ara ja no tens la por de guanyar, perquè és que ja estàs empatat al partit. Ja has de jugar sí o sí. Àritz Tomàs amb la pilota, per fora 6-25, la dona per Álvaro Puertas, que no mira cistella, Eloi Calopa sí que la mira, llença 5 metres i fallarà, sí. Rebot per Anton. El que em sorprèn pel Cerdanyola és que tirin de batalínia tot i el bon partit que ha tingut David Manzanares. Ara, correcte, a l'interior, la dona permesa, per fora, combo de 3. Combo, posa Cerdanyola per davant. 6-4, 6-6, més 2 pel Cerdanyola, queda 1-40 al marcador, més 2 pel Cerdanyola. I quina raó se li dona ara a l'estaf tècnic de canviar el David Manzanares per en combo, perquè fixa't el triple. Àritz Tomàs amb la pilota, a través del mig del camp, totes les pors a pista, Nogales, la dona per Gutsens, Àritz Tomàs, queda 1 minut i mig, el círcul perd de 2, Gutsens cap a dintre, Álvaro Puertas, anota Álvaro Puertas, 6-6-6-6, marcador igualat, i ara quan es va per darrere, això és una cosa, ara quan el círcul va per darrere, juga ràpid i anota, ha tornat a buscar a penetrar, a buscar la pilota interior, i ha anotat, però ha hagut d'esperar anar per darrere per treure's la pressió de guanyar. Si això ho hagués seguit fent durant tot el partit, que no és fàcil, però des de fora és molt fàcil veure-ho, però ara ha sigut penetració, doblada, pilota dintre i Álvaro Puertas 2 punts, 6-6-6-6. Amb la connexió All-Star del círcul. Correcte, que es coneixen més que ningú. Temps mort, ara hi haurà possessió pel Cerdanyola, 6-6-6-6. 1-25 per acabar el partit. Roger Rubio, que porta 5 faltes personals, és l'únic eliminat del partit. I per part del Cerdanyola, recordem que Mateu Suárez s'ha hagut de retirar per lesió, Gerard Gómez, perdó, s'ha hagut de tirar per lesió, i Van Aranda, hi ha hagut un moment que ha fet un espant també, però ha tornat a sortir a pista. Entra a pista Ramon Nogales, s'asseu a la Colopa. Què me'n dius, Toni? Un canvi, no sé, ara no sabem qui... Suposo que són canvis d'aquests en vol, perquè ara mateix Nogales deu sortir per defensar, perquè a l'hora de baixar la pilota sí que el calma, ara mateix no hi ha cap base pur. Jo suposo que si ha de pujar algú la pilota, a part de la pressió que estan fent, que no la puja ningú i amb 3 passes, com a molt, si no, li tocaria en Ramon Gutsens. També és veritat.
Ramon Gutsens, defensant Álvaro Puertas, penetra cap a dins, la busca a Cistella, que fàcil, la Cistella de Mateu Suárez, que fàcil, 6-6-6-8. Pilota per Àritz Tomàs. Que important és aquest partit. Álvaro Puertas busca cap a dins, la dona 3, Nogales! Nogales! Nogales, vinga, remunta això! Pilota pel Cerdanyola. La té Mateu Suárez. Bota davant d'Álvaro Puertas. A prop d'un contra un, pilota recuperada pel círcul! I la fletxa és pel Cerdanyola. Per tant, serà pilota pel Cerdanyola. 7 segons queden. Un canvi, eh, d'Ancoro? Pilota pel Cerdanyola. I Marcel Pellejera, que haurà de sortir a netejar la pista. Poca feina avui, eh, Marcel? No li diguis això. No, però dic... Ha controlat molt bé que ningú que fes les pilotes a mitja part. Sí, això sí. És el primer cop que entra a pista. Sí, per això, és el primer cop. I, però molt bé, molt bé. Hem fregat. Seguint les instruccions de l'arbitratge. Pilota, 7 segons de possessió. 6-9, 6-8. 34 segons per acabar el partit. Que important que és aquest maig. Que important que és pels dos equips, eh? No només pel Circus, sinó també pel Cerdanyola. Tots dos estan a la zona baixa de la classificació. Que important és. I ara, a l'última possessió, en cas que hi hagi una altra lluita, una altra pèrdua, serà pel Círcul. I qui té la mà a sobre la possessió? Xavi Mateu. Pilota permesa, la busca per dins, no! Falla! Que fort! Com ha pogut fallar aquell llançament! Mesa, el Genís Tena, perdó, ha quedat sol a sota la cistella, tirat a tauler, ha fallat, ha agafat el rebot Ramon Gutsens i ha rebut la falta personal. 6-9, 6-8. Ramon Gutsens a la línia de personal. Gutsens, no fallis. Cap dins. Cap dins, Ramon Gutsens. Ramon, no fallis. Que si no, avui no hi ha sopar. Vinga! Plat de patat. Plat de patat i mongeta tendra per Ramon Gutsens. En Jaime, que està molt content, però està patint una mica, eh? En Jaime fa veure que ho té tot controlat, però no ho té tot controlat. 7-1, 6-8. 27 segons per acabar el partit. La Cerdanyola i Círcul, que estan empatats ara mateix a la classificació, 7-12. La permanència la marquen aquests equips, Gerard? Hi ha un quadru... Hi ha un batibull. Un batibull d'equips, et diria que en una victòria diferència hi ha 6 equips, de memòria t'ho estic dient. A la teva memòria me'n refio. Són 6 equips. Què important és pels dos equips el partit d'avui? 7-1, 6-8, 27 segons per acabar el partit. No sé si hi ha comentaris, de tant en tant els podem anar mirant. Gerard? Els àrbitres que... Els hem anat seguint. Estava mirant el bàsquet de Beraix, que és de més 21 pel Círcul. Vull dir, això no hi haurà res. Però sí, hi ha hagut alguns comentaris que han entrat al sorteig. Si cal, llegim-los, eh? Si cal, llegim-los, eh? Vinga, sortiran a pista Ramon Gutsens, Nogales, Álvaro Puertas, Àritz Tomàs i Marc Jerez per part del Círcul. Combo segueix a pista també Mateu Suárez per part del Cerdanyola, Javier Antón, evidentment amb el partidàs que està fent en aquest tram final de partit, Víctor Medina, que ha fallat els últims tirs lliures, i Genís Tena, l'ànima i capità d'equip. Medina, Tena, amb la pilota, buscaran el combo? No, buscaran el poste baix, però Ramon Gutsens l'està defensant. Tena, cap a dins, perd la pilota? Quasi, no, la perd. Combo de 3, sí, home. I Ramon Nogales, que fa... Ramon Nogales, que fa la falta personal en el llançament de combo, i és la cinquena. Ja està, Ramon, ja està, ja està. Ramon, ja està. Ramon Nogales cap a la banqueta i hi haurà avís de tècnica per la gesticulació de Ramon Nogales.
Ramon Nogales, que ara algú li hauria de dir que no miri més cap als àrbitres, que algun company li digui que no miri més cap als àrbitres. Ara et dic una cosa, s'han de ficar, eh? I estan jugant bé el paper en coro de deixar que el temps passi, que en Combo estigui aquí a la línia de tirs lliures, entra l'Omar pel rebot, però s'han de ficar, eh? Són tres tirs, s'han de ficar els tres encara. Vinga, Combo. El tir lliure, primer, falla. 7-6-8, 16 segons pel final del partit. Segon, dins, 7-6-9. No anirà a fallar. Ho tiraria o fallar o encistellar? Bàsquet no, i falta. Encistellar i a fer falta, que després el círcul també ho sí, perquè Anton l'ha tret de fora, per tant confia, Anton no està al rebot, per tant Combo confia en que la notarà, i sí, és així. 7-7-0. Pilota, Aritz Tomàs, rep, la mou, Álvaro Porta, bé, ben moguda, ben moguda, Omar Baja, no fallés, a sota, bé, transició rapidíssima al círcul, 7-3-7-0, 9 segons, no hi ha temps morts, Àlex, de 3, Combo de 9, falla, rebot al círcul, acaba el partit, victòria del círcul, quin patir, mare de Déu. 7-3-7-0 i l'Oriol que se'n va ràpidament perquè haurà de fer una roda pel partit de després. Quin patir, mare de Déu, quin final. És que el bàsquet de l'Omar no l'hem vist de lo nerviós que estava. No l'hem vist, no ha pogut seguir, demanem disculpes perquè ni l'hem retransmès ni l'hem vist. Repetirem la jugada per si algú la vol saber, però hi ha hagut un rebot ràpidament recuperada. A pilota per Jerez al mig de la, a mitja pista, que l'ha donat per Omar Baja, que estava fent de Corbalan, Viturriaga, perdó, a sota la cistella ofensiva per anotar els dos punts del círcul. Quin plaer veure gent com David Manzanares aquí a la plana de nou. Dona Pompilla, eh? És vostè la mateixa manera que jo. Vinga, el Pere Ruiz animant els seus companys, l'1, 2, 3, Cerdanyola, molt important aquesta victòria al círcul, molt, molt, molt important. Aplaudiments de la plana pel Cerdanyola, molt bon partit, llàstima d'aquest final. I ara sí, 1, 2, 3, círcul, al mig de la pista es queda el Cerdanyola per aplaudir els jugadors. I nosaltres ara sí, el círcul que reuneix aficionats més joves per fer un dels tres. I el círcul, aplaudiments de l'equip rival. I aplaudiments també de la grada. Molt bon partit, el que hem vist, molt emocionant, més que bo, molt emocionant. Que bonic que és el bàsquet, comenten. Que bonic que és el bàsquet, com ens comenten en Genís des de, a través del YouTube. Que bonic que és el bàsquet. I ara sí que tenim temps per anar preparant el sorteig, recorda de fer... Ah, no, farem un número, no? Direm un número de 1 al 100 i... Sí, un sorteig on s'hi han afegit, doncs... L'Eric Sobré comentant que bona Omar, bona Álvaro, l'Aitor Luque, el Gerard Prat Pruna, jugador del Sant Cugat de Supercopa, el Genís Ortiz dient que bonic és el bàsquet, amics, i és que sí, som amics i que bonic que és. Totalment, com ens agrada també que al final ha sigut des de tir lliure Ramon Gutzens qui ha acabat sentenciant aquest partit, aquesta victòria important. Hem perdut la puntuació, no sé si ja haurà sortit després a bàsquet català. Ara sí que veiem aquest badalonès círcul d'aquesta diferent categoria, però que veiem a Sanàbria vestit de carrer, per tant no jugarà per part del badalonès, que porta al capdavant Pol Amigó, que ha obert fa ja ben bé 4, 5, 6 mesos juntament amb l'Oriol Dauder l'espai Fisio a darrere l'Arenillas, la gasolinera Arenillas, l'espai de fisioteràpia, que no ens donen, no ens paguen a la retransmissió per parlar-ne, però si volen, el bo de l'Oriol i el bo d'en Pol, aquí estem per fer-ne menció. Partidàs, el que hem vist aquí, i ara no sé si hauríem de... Gerard, t'encomanaria que anessis a intentar buscar, no sé si algun jugador, algun...
algú que ens vulgui venir a parlar, com ho veus? Potser en Ramon Gutsens ens esperem, no? A Ramon Gutsens, perquè del Cerdanyola també voldríem parlar amb jugadors, però ens és complicat ara mateix perquè veiem cap cots, perquè estaven en una dinàmica molt positiva i aquesta derrota ha fet mal a les seves files. També et diré una cosa, que a les files visitants, avui ara el Sènior B juga l'Adrià Albiol i els hi hem... Què? El Sènior del Badalonès i juga l'Adrià Albiol i els hi hem fumut el lloc als seus pares. Li hem fumut el lloc als pares de l'Albiol, que s'han de posar a segona fila. Ens perdona, ens dona permís. Ens ha donat permís. El papa de l'Adrià Albiol ens ha donat permís per al seu lloc. I el que sí que demanarem és... Ah, mira, algú de Ràdio Cerdanyola li ha demanat a Carles Sanàbria, pensant-se que era entrenador del Círcul, per fer la valoració, i li ha dit que no, que l'entrenador del Círcul era Pere Lluís Coromines, conegut com a Coro, que està ara mateix atenent a Televisió de Badalona. I ara farem un crit, que ningú s'espanti, però farem un crit a Ramon Gutsens, no? Marc, al Xeri, Marc Jerez. Marc! Doncs Marc Jerez, que ens comenta que ha de parlar primer amb Televisió de Badalona, però com que nosaltres som directe, tenim prioritat. Tenim prioritat. Va, Marc, salta, que tampoc n'hi ha hagut per tant, partit avui. Marc Jerez, que ens ve, estarem atents per si reclama Televisió de Badalona. Marc, bona tarda. Bona tarda. Escolta, viure un partit així és... un plaer pel bàsquet, eh? Home, realment feia molt de temps que no guanyàvem i ja s'ha pogut a glòria, glòria doble. Escolta, el fet de jugar un partit tan important com aquest, tu que portes mil batalles, com veus l'equip? Tanta gent jove, jugar partits amb aquesta tensió, com es viu el vestidor? Va, jo crec que sí que és una assignatura pendent que teníem, que potser el tema de la joventut ens fa a vegades patir de nervis i bloquejar-nos una miqueta, però a poc a poc estem intentant treballar per anar-ho traient. Escolta, Marc, hem vist que has tirat dos triples avui. Un a l'últim segon, però dos triples. Estàs buscant aquesta manera o no? A veure si cau, no? A veure si cau. No oblidem que quan era júnior era tirador. Sí. Pues parlant de joventut, no? Et deixem, que em sembla que t'has parat a televisió de l'Ormar. Moltes sí. Gràcies. Felicitats. I ara sí que Marc Jerez va parlar en televisió a Badalona. Ramon! I nosaltres cridarem a Ramon Gutsens que vingui a parlar amb nosaltres mentre Ràdio Cerdanyola està parlant amb el tècnic Pere Lluís Coromines, molt seguit per la seva filla al costat, que no es perd ni una paraula. Ramon, felicitats. Gràcies. Que important és ficar tirs lliures, eh? Que important, eh? Que poca importància li dona a tothom. Que difícil sembla ficar-los, tio, en aquest equip i que important, sí. Final, dos tirs lliures. Escolta, què et passa pel cap en el moment de tirar tirs lliures que saps perfectament que són decisius? Pues que s'han de ficar, que no hi ha més, que s'han de ficar perquè és el moment important i s'havia de ficar, o sigui, ja està. Escolta, Ramon, hem vist que l'últim quart, quan anava un més 10, s'ha encongit una mica la maneta, costava atacar, sempre esgotant tota la possessió. Què ha passat aquí? Sí, no sé, ens hem encallat, hem encadenat un parell d'accions dolentes, a darrere ells han estat encertats i ens costa molt quan no estem bé darrere, ens costa molt a davant estar bé. I llavors hem encaixat un parell de triples seus, amb dues accions dolentes nosaltres, i llavors ha sigut com una bola que s'ha fet una mica gran, però bueno, important també haver sabut revertir i haver retret la victòria, la veritat. Escolta'm, i ara més a més, aquest era un partit que s'havia de guanyar sí o sí, perquè havíeu perdut partits que també havíeu perdut a la primera volta, vull dir, aquest ara seguiment que ens deia el Jerez que portava perduts, aquest pot ser un canvi de xip, aquesta victòria? Esperem, perquè amb les derrotes que hem portat ara seguides s'ha ajustat molt a baix, avui s'havien donat els resultats favorables a nosaltres per si guanyàvem tornar-nos a distanciar una victòria, així que esperem ara anar traient les que venen per poder arribar a final de temporada també una mica més tranquils i no estar-nos jugant a les últimes jornades la permanència. I ara el més important de tot, Ramon, has de treure un número de 2 al 9 perquè atenció, avui estem sortejant un pot d'allioli d'Àlex Condrijo, però tastat. No nou, sinó tastat. Tastat. Del 1 al 9, endavant. Va, el 3, que m'ho he dit de 3, el 3.
el 3 serà el sorteig. Ramon, moltes gràcies. Felicitats, de debò, felicitats. Doncs el 3 és el número que ha dit Ramon Gutzens i que ara mateix en Gerard està fent els comptes de la vella per veure qui era el número 3. I atenció, hi ha molts nervis per saber qui és el guanyador, molts nervis, i és Pol Bernat. Atenció, Pol Bernat s'emporta aquest pot de allioli usat, que precisament la menja. Ell és un dels culpables que les hagi obert, Pol Bernat, que s'emporta, que igual encara està esperant fent la sobretaula, potser se li pot donar directament el premi. Mira, igual si quan arribo a casa i em trobo el sopar preparat que comentàvem abans... Patata i mongeta tendra, eh? Ja li puc portar, quasi. Sucaràs la patata i mongeta tendra amb l'allioli? Ah, ostres, ara m'estàs posant entre l'espasa i la paret, això... Val. És a dir, si digués que no, mentiria, però no diré que sí. Val, doncs ja està, doncs ho deixem així. Doncs nosaltres aquesta transmissió, no sé si, company, no sé si voleu parlar amb més gent, no sé si Xavi Riera està esperant per parlar en televisió de Badalona amb l'Albert Guerra, amb nosaltres potser costarà més que vulgui parlar, més que res, perquè s'haurà d'esperar molta estona. El que sí que és veritat és que no sé com ho teniu per... no sé com ho teniu o t'espera el sopar a casa, perquè podríem agafar i seguir la retransmissió amb aquest primer quart de... Doncs sí, farem aquest primer quart de Sènior B del Círcul amb... Atenció, dades. Ah. Perquè no sé si el pròxim partit venia a la Plana. El pròxim partit de la Plana, Veterans, 13 d'abril, no és Santa Coloma? Primer? No. Ojo, pot ser que tinguem doble jornada a la Plana, eh? No ho saben ni els propis jugadors. Atenció, que aquí en som 4 i hem de mirar el calendari, eh? En som 5 perquè tenim l'il·lustríssim home malalt a pista. Sí, s'està queixant en els comentaris que hi ha hagut tongo en s'està queixant, i segur que s'està queixant Pol Bernat. A Quim Fígols ens ha dit que hi ha hagut tongo. Quim Fígols. No hi ha hagut tongo, de veritat no hi ha hagut tongo. Ara, potser és injust el resultat. Sí, potser és injust, sí, però no hi ha hagut tongo. No, perquè en Ramon ha dit el tercer, i es poden mirar els comentaris, que el tercer és el d'en Pol Bernat. Aquí no, ah, ha... a més es pot mirar, no hi ha trampa ni cartró. Atenció, Jofre Lleal, que està super atent. Jofre Lleal, jugador de la penya, campió d'Europa, Jofre Lleal. A Tel Aviv 94, en breus es compliran 30 anys, si no teniu la samarreta encara 7-Up, no sé què espereu. Amb Ivan Corrales. Ivan Corrales. I Rocky Fortesa. Bé, hi havia més jugadors, hi havia més persones, però són els tres jugadors que jo tinc al cap. Escolta'm, estem veient aquest partit i aquest escalfament, com dèiem, i ara és Pere Ruiz qui està parlant amb Televisió de Badalona. Nosaltres volíem parlar amb algú més, però no sé si podrem. Hi ha una dada, atenció, una dada. Endavant, Pau Navarro. I de tirs de 3. Qui? Pau Navarro, contempla'ns, explica'ns aquesta dada. Sí, avui s'ha produït un fet excepcional, que poques vegades passa al món del bàsquet, però estem aquí per explicar-ho, i és que Círcul i Cerdanyola han fet el mateix percentatge de tirs de 2 i tirs de 3. Algú s'ho esperava? Jo diria que no. Algú necessitava aquesta dada? Els nostres 38 espectadors. No, ara mateix. Vinga, doncs farem una cosa. Ara acomiadarem la transmissió d'aquesta victòria tan important del Círcul davant del Cerdanyola. Acomiadarem la transmissió perquè el nostre tècnic ens demana poder tenir 15 segons per anar ràpidament a fer un pipí, a sopar, a agafar-se un Frankfurt i tornar per poder connectar pel partit, pel derbi que ara mateix viurem aquí a la Plana. Per tant, desconnectem i tornem. Gràcies a tothom per escoltar-nos, gràcies a nosaltres.